de manera, diguem, natural. És a ella que hem d'agrair la idea del tema de la jornada, que lògicament la Junta va fer seva de molt bon grat i que per l'assistència en aquest aforament convindreu potser que ha tingut una molt bona acollida. Ja és la segona vegada que ens passa i tant de bo que duri. Permeteu unes paraules breus sobre la Societat Catalana de Terminologia, originàriament Associació Catalana de Terminologia, esdevinguda el 2008 una societat filial de l'IEC adscrita a la secció filològica, la presidenta de la qual ens honora amb la seva presència. Agraïm en la seva persona el suport de la secció filològica i de l'Institut d'Estudis Catalans, que ens facilita la sala on ara mateix ens trobem, així com el suport logístic. Permeteu-me, deia, unes paraules sobre les seves activitats i els seus objectius de l'Escaterm. L'Escaterm treballa de manera primordial per afavorir la difusió de la terminologia en llengua catalana en àmbits científics i tècnics, entenent com a tals els àmbits de les diverses especialitats objecte d'estudi per part de les diferents seccions i societats filials de la casa, de l'IEC. És per això que tenim la vocació d'esdevenir el punt de trobada de la terminologia catalana i em plau de constatar que un pas més d'aquesta difusió és el que ens proposem de fer ara, tot seguit, amb aquestes reflexions sobre la Viquipèdia i la terminologia. Val a dir que aquest objectiu serà més a l'abast de ser assolit en la mesura que voldran venir a integrar-se en la nostra societat altres persones que vulguin portar-hi la seva dedicació. Us recordo que a la carpeta que teniu a les mans trobareu un full d'inscripció. I finalment, i acabo, abans de passar al desenvolupament del programa i de dur a bon port aquesta setzena jornada, saludem la doctora Maria Teresa Cabré, presidenta de la secció filològica, a qui agraïm la gentilesa de venir a fer-nos la inauguració de la jornada. Té la paraula la presidenta de la secció filològica. Moltes gràcies, Miquel Àngel, president de la Societat Filial de Terminologia, adscrit a la secció filològica, per aquesta presentació. I a mi em toca el paper de donar-vos la benvinguda en nom de l'Institut d'Estudis Catalans i de la secció filològica, que acull aquesta jornada, que per la inscripció que ha tingut, ja sabem que ha tingut molt d'èxit, molt bona recepció. Però, és clar, això no és gratuït, en principi, perquè, d'una banda, Viquipèdia és avui dia, és avui en dia l'enciclopèdia universal i té la voluntat de ser l'enciclopèdia universal, cosa que és molt, però, d'altra banda, perquè Viquipèdia funciona o ha funcionat des que es va crear el 2001, crec que era, que va començar el 2001, amb voluntat cooperativa, és a dir, allò que anomenen ara la construcció del saber cooperativament. I aleshores, esclar, Viquipèdia d'alguna manera ha agafat el paper capdavanter en aquest tipus de cooperació en què es diu que el coneixement o la construcció del coneixement és molt menys unidireccional i molt més democràtica. Des d'aquest punt de vista, doncs, és lògic que una jornada sobre el tema de la Viquipèdia, d'aquest compendi de coneixement, tingués una gran acollida entre el públic que s'interessa, bàsicament en aquest cas, per la terminologia. Tenim en compte, a més, que Viquipèdia ja és un dels elements en què es basen les llengües per comparar-se. És a dir, si al començament només era internet, quantes pàgines d'internet, etcètera, etcètera, ara també és quants articles d'enciclopèdia en cada una de les llengües, per tant, vol dir que ha esdevingut un punt de referència també en aquesta avaluació, en aquesta mesura contrastiva entre les llengües i la importància de les societats. Doncs, com més articles en català dintre de la Viquipèdia, com més continguts sobre el català, la societat catalana, la cultura catalana, la política catalana, les institucions, a la Viquipèdia, més visibilitat tenim com a país, lògicament, i la visibilitat absoluta a través de la llengua. Viquipèdia s'ha convertit avui en l'eina principal de coneixement, en el coneixement especialitzat, jo diria un coneixement entre mitjanament especialitzat amb tendència alt en moltes de les entrades, que se suposa que és verídic, després parlarem d'aquesta qüestió, i que, a més, el que sí que és veritat és que és intel·ligible, s'entén perfectament, està redactat de tal manera que s'entén perfectament, i és
una font sistemàticament actualitzada, no actual, sinó sistemàticament actualitzada. És clar, tot això són pros de la Viquipèdia, de cara a agafar-la com a una de les principals fonts de coneixement. Però, d'altra banda, aquesta font de coneixement es converteix també en una font de difusió, no només del coneixement, sinó també de la llengua que vehicula aquest coneixement. I aquí em sembla que és el tema que a mi em toca tractar molt breument aquí, que jo espero que al llarg de la jornada els que sou viquipedistes per vocació, per dedicació i perquè creieu en aquesta eina, tindreu oportunitat d'aclarir-nos una mica, sobretot, quins són els filtres, jo en diria, de fiabilitat del contingut i els filtres de fiabilitat de les formes lingüístiques. I aquest és un tema que em sembla que haurem de tractar en algun moment determinat per una raó, perquè com tota eina i com tota la vida, tot té pros i contres. Tot té pros i contres. I Viquipèdia té grans pros. Jo aquí me n'apuntava uns quants, que és el fet de ser cooperativa, el fet de ser utilíssima, el fet de ser permanentment actualitzada, el fet de ser democràtica, el fet de ser de donar una gran facilitat d'accés, el fet de ser gratuïta, que és una altra font, que és una altra característica que també és molt important quan es tracta d'un pou d'informació tan enorme, però té una qüestió que, com deia abans, a mi m'agradarà de conèixer-la perquè jo ho desconec, té un risc. És el ser tan oberta, el ser tan democràtica, el ser tan cooperativa. Quins són els filtres que s'estableixen perquè aquesta cooperació desemboqui en un coneixement que, a més de fiable, a més de verídic, a més de contrastat, que ja sé que hi ha fonts, etc., però jo desconec el fons de la qüestió, per tant, agafeu les meves paraules en la seva justa mesura. També des del punt de vista de l'expressió lingüística, que ja sé que hi ha un filtre de correcció, però de la utilització de les denominacions de caràcter terminològic, com s'estableixen aquests filtres? Perquè, és clar, tants caps, tants barrets, això també és llei de vida. Per tant, aquell que posa un coneixement a disposició dels altres, encara que no sigui un coneixement propi, sinó un coneixement que importa d'una altra font de coneixement, ho pot fer amb les seves pròpies paraules, amb els seus propis termes. Com es pot controlar la variació que podria arribar fins a l'individu individual en aquest pou de coneixement i de llengua que és Viquipèdia? És clar, tots sabem que en el terreny especialitzat no cal arribar l'un a un, és a dir, que per cada concepte un terme, però sí que és bo que hi hagi una reducció de les variants per una raó de lògica, perquè el coneixement especialitzat el que busca és una transmissió literal del coneixement. Si hi ha una transmissió literal del coneixement, ens hem d'entendre, ens hem de posar d'acord sobre aquest coneixement i les paraules són un dels elements que ens permet saber que estem d'acord. Utilitzem la mateixa paraula, el mateix terme, per indicar o per fer al·lusió a la mateixa idea o al mateix concepte, com es diu en terminologia. Però, és clar, fins a quin punt aquestes paraules o paraula o terme, aquesta designació o denominació lingüística que utilitzem, no amplia el seu grau de variació en funció del sistema que s'ha utilitzat per construir cooperativament aquest coneixement. I aquest és el meu punt de reflexió, simplement, que volia fer-vos avui i que jo espero al llarg d'aquesta jornada, a la qual assistiré sempre, és com van els filtres i, sobretot, com van els filtres terminològics i, sobretot, com contrastem al final. I, a més, per una altra raó, perquè fixeu-vos que això és un peix que es mossega la cua i els que ens dediquem o ens dediquem a la terminologia, ens passa que després Viquipèdia ho agafem com un corpus d'extracció de termes. Per tant, si nosaltres permetem que qualsevol variant, qualsevol índex de variació entri a la Viquipèdia, en el moment que fem els treballs de recerca i ho agafem com a corpus d'extracció de termes, tota aquesta variació passa en els nostres llistats terminològics. I a la llarga sempre ens caldrà la mà d'un humà, per dir-ho d'alguna manera, competent, que digui: però això s'ha de reduir o no d'aquesta manera. Hem de crear no una sola unitat de referència, però sí una quantitat raonable
de denominacions variants, alternatives, però que tinguin la seva argumentació, és a dir, que facin un paper, que sigui perquè són variants territorials, socials, el que vulgueu, perquè expressen diferents facetes d'un mateix concepte. Però, d'alguna manera, la variació hauria d'estar sustentada argumentativament. I aquest és el repte, diem-ne, que des del punt de vista de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans us proposem això. Com salvar, d'alguna manera, l'harmonització terminològica tenint en compte que es tracta d'una eina valuosíssima perquè té un caràcter obert, però alhora aquesta obertura li pot fer-nos arribar a una mena de, entre cometes, descontrol sobre la quantitat de variació terminològica de la qual després bevem per fer els llistats o els diccionaris terminològics. Per tant, és aquest cercle viciós el que em preocupa. I aleshores estaré encantada d'assistir a aquesta jornada i que ens pugueu aclarir. No només presentar projectes, que sé que n'hi ha alguns, d'alguns en tinc notícia i són molt valuosos, suposo que la totalitat dels projectes ho seran, sinó també perquè plantegem o debatem sobre aquesta qüestió de l'harmonització terminològica. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta. I després d'aquestes paraules d'inauguració, entrem ja de ple en el desenvolupament i, per tant, demanaré al professor Jordi Vivaldi que faci, sisplau, la seva exposició. He de dir que el professor Vivaldi, enginyer en electrònica per la Universitat Tecnològica Nacional de Buenos Aires i doctor per la Universitat Politècnica de Catalunya, treballa des de fa més de 30 anys en temes relacionats amb el processament del llenguatge natural. Gran part d'ells en el grup IULATERM de la Universitat Pompeu Fabra, on ha participat en múltiples projectes nacionals i internacionals, com ara compilació de corpus i eines de processament i explotació. I la seva línia de recerca actual és el de les eines per al processament del llenguatge mèdic. Molt bé, bon dia a tothom. En primer lloc vull agrair a la comissió del SCATER per dues coses. Primer, per haver escollit la Wikipedia finalment com un tema d'investigació, un tema del qual se pot parlar. I en segon lloc, per haver pensat que jo podia contribuir d'alguna manera a explicar les meves experiències amb la Wikipedia, sempre des del meu punt de vista, que és la construcció d'eines informàtiques per al processament de la llengua. Bé, la Wikipedia és el projecte de recopilació de coneixement de llarg més exitós que hi ha hagut mai. Des del seu començament, ja per als anys 2000, les lectures de les seves pàgines se compten per milions. Actualment està disponible en més de 300 llengües i les lectures diàries es compten per milions d'usuaris d'aquest recurs. Per tant, això ja ens dona una idea de la seva rellevància. La característica principal d'aquest recurs, com ja ha mencionat la doctora Cabré, és que és un recurs obert. I ser un recurs obert vol dir que qualsevol persona, només disposant d'un ordinador i connexió a internet, està en condicions de corregir un article, editar un article, escriure un article nou. És a dir, té tota la potència que es pot tenir per col·laborar amb la Wikipedia. Això, lògicament, porta problemes, com ja mencionaré més endavant, però, bueno, és el que hi ha. La característica més rellevant és que aquesta enciclopèdia pot, bueno, més rellevant, una cosa que caracteritza és que aquest mitjà de medi de funcionament porta que hi hagi articles amb informació no exacta o amb altres interessos.
La Fundació Wikipedia ha anat prenent mesures per intentar corregir aquest problema. L'èxit avassallant d'aquest recurs ha fet que molts investigadors de moltes branques del saber hagin estudiat la Wikipedia des de diferents punts de vista, des de l'enginyeria informàtica, la sociologia, l'educació i molts altres. I com us he mencionat abans, jo parlaré només de l'ús de la Wikipedia com a font d'informació en projectes informàtics de processament del llenguatge natural. Després d'aquesta introducció, aquest és un petit índex dels temes que tractaré. En primer lloc, parlaré sobre l'estructura de la Wikipedia, és a dir, com s'organitza el coneixement dintre de la Wikipedia mateixa. Tractaré, però molt breument, el problema de la credibilitat, que és un tema crucial, com ja s'ha mencionat. Després, l'accessibilitat, és a dir, quins mecanismes disposem fora del ja conegut de la pàgina web per accedir a aquest recurs. I això és molt important quan se vol fer un ús informàtic d'aquest recurs. Accedir sistemàticament moltes vegades. Després parlaré sobre les aplicacions. Molt breument, hi ha una part que és com hi ha projectes que s'encarreguen de millorar la Wikipedia o detectar problemes en la Wikipedia d'una manera més o menys automàtica. Projectes de processament del llenguatge, i mencionaré només per sobre uns quants, i després em centraré en el problema de la terminologia des de dos vessants. Una vessant és la recopilació de llistes de terminologia d'un cert àmbit, i després parlaré sobre com es pot utilitzar aquest recurs per detectar terminologia en un text qualsevol. Començarem per parlar sobre els articles. L'article és la unitat d'informació, i jo diferencio entre article i pàgina. Per mi l'article és el text que conté la informació i la pàgina conté l'article més altres informacions. Dintre de l'article pot estar dividit en diverses seccions sobre el contingut, i això varia de branca en branca, d'editor en editor. Hi ha hipervincles, i ja heu vist que hi ha unes paraules dintre de Wikipedia que remeten a una altra entrada de Wikipedia. En teoria, aquesta informació ha de ser útil només per clarificar el contingut de l'article. Després hi ha una llista d'altres informacions, com són l'article d'ampliació, bibliografia de referència, URL externes que poden ampliar la informació, i un tema que, des del meu punt de vista, és crucial, que són les categories. Com les categories que s'han assignat a un article dintre de la Wikipedia. A la banda esquerra, si mireu un cert detall, veureu que hi ha el que jo denomino eina de projecte, que hi ha diferents coses, temes sobre la comunitat wiki, les eines a les quals disposem, que ens permeten veure quines són els enllaços, com puc descarregar una pàgina en format PDF, com es pot fer una referència a una pàgina, etc. Després hi ha referències a altres projectes wiki, com seria el cas del Wiktionary, i després la Interwiki, que són referències al mateix article en una altra llengua. L'altre aspecte important són les categories. I llavors jo distingeixo en dos tipus, les categories de contingut i les categories de projecte o de servei. Les categories de contingut són les que realment donen informació rellevant, que es poden dividir per temes o per conjunts. Temes, per exemple, la categoria Catalunya, aquesta categoria se l'assigna a tots els articles que fa referència a Catalunya. De mateixa manera que malaltia i trastornos té tots els articles que fa referència a aquest tema. D'altra banda, els conjunts, que són, per exemple, automòbils o drogues, que fan referència a elements individuals d'interès. Les categories de projecte o servei són categories que es fan servir per al funcionament intern de la mateixa Wikipedia. Per exemple, un esborrant d'un article té assignada aquesta categoria. Articles que s'han de millorar, articles que s'han d'ampliar, articles que necessiten una foto o coses d'aquest estil són les que són per un ús estrictament intern de la Wikipedia, però que podem arribar a aquesta informació des de la pàgina web. Aquesta seria una visió de l'estructura general. Tenim una pàgina,
i més o menys el que he dit. L'article, l'infobox, que parlaré després, després a l'esquerra el títol de la pàgina, les informacions vàries, els idiomes, la referència a l'article paral·lel, o, i després les referències, i al final l'important que són les categories. Com se relaciona aquesta informació? Hi ha el que ja he mencionat, el vincle de sortida, que són paraules que estan senyalitzades especialment i que remeten a altres pàgines. L'objectiu d'aquestes pàgines, d'aquests vincles, és clarificar el coneixement, clarificar la comprensió de l'article. I el conjunt d'aquests enllaços se denominen enllaços de sortida. De la mateixa manera que hi ha enllaços de sortida, hi ha altres pàgines que fan referència a la pàgina que estic veient, que serien els enllaços d'entrada. Les pàgines de sortida, les pàgines a les quals vincula, a tenen referència també a les categories. Les categories són indicacions sobre, sobre el graf de categories, que en principi són així, però que després es vinculen amb altres categories. Les categories es poden veure com a classes i les classes tenen instàncies. Aquestes, i les pàgines vinculades a una categoria són les instàncies d'aquella classe. Per tant, cada categoria té assignada com a mínim una pàgina i està vinculada a altres categories, a una relació de supercategoria o subcategoria, segons vagi cap amunt, cap al top o vagi cap avall. Entre les altres informacions que estan disponibles i a vegades no tan visibles són les pàgines de redirecció. I aquest és un component que és molt important quan es pot explotar des del punt de vista terminològic. En primer lloc tenim les casos de sinonímia. Per exemple, febres tercianes remet a malària. Això vol dir que si jo entro a aquesta paraula, febres tercianes, la pàgina que em sortirà és de malària. I com a molt sortirà un retolet petitó que dirà que està redirigit. Després estan les equivalències. Per exemple, ronyons o sistema renal remeten a ronyó. Això és una informació que és molt important i que s'ha de cuidar molt, perquè probablement els especialistes no sempre estaran d'acord amb aquestes equivalències. Però hi són, i hi ha la possibilitat de fer-les. Després hi ha l'esplegament de seus sigles no ambigües. Per exemple, si posem SCATER, remet a Societat Catalana de Terminologia. Després, una altra peça fundamental que és la correspondència entre l'adjectiu relacional i nom. És a dir, si jo entro un adjectiu relacional, el que em surt és el nom associat. Per exemple, si fas hepàtic, surt fetge. Si faig pulmonar, surt pulmó, etc. Després hi ha una altra funció que és la de correcció d'errors tipogràfics. Per exemple, els errors més comuns que l'editor preveu que poden passar se corregeixen entre cometes automàticament. Per exemple, si clic ronyó, renyó, ronyó, tots es remeten al mateix ronyó. I jo potser no me n'adono, he posat el terme equivocadament, però ell automàticament, si la té registrada, ho remet a la pàgina que probablement és la que busquem. També hi ha pàgines de desambiguació, és a dir, el típic exemple de banc, que en aquest cas remet a tres entrades diferents. Un altre exemple és el de cosa, i la qüestió de cosa és que aquestes redireccions poden estar organitzades d'una certa manera. Per exemple, quan poso cosa, pues, tinc entrades que fan referència a l'ontologia, al dret, però també una col·lecció que fa referència a toponímia, estan totes listades una a l'altra. Organitzacions, personatges, etc. També pot desenvolupar les sigles segons les diferents branques del saber. I una altra peça d'informació important és la Intervic, que és un enllaç a l'article presumiblement equivalent en una altra llengua. S'ha de tenir en compte que aquest article equivalent és només equivalent, perquè passa moltes vegades que el que hi ha és la traducció més o menys adaptada, més o menys retallada de l'anglès. Totes, d'una manera o altra, remeten, si no són articles nous, remeten a l'entrada anglesa. I
Després, les infoboxes són una peça molt, molt, molt rellevant, sobretot perquè és una peça d'informació utilitzada per altres recursos que exploten la Wikipedia. Això és una espècie de resum d'informació que està en la pàgina, en l'angle superior dret, on hi ha la informació fonamental. Cada àrea té definida una plantilla on tenen l'editor pot posar la informació fonamental i de la que pot disposar. Això permet, per exemple, que tenim tres entrades diferents i veiem que hi ha una part d'informació que és comuna i això ens permet, en el cas d'aquestes malalties, per exemple, poder comparar fàcilment dues malalties i veure quin és el servei que la tracta, quines són les conseqüències, quina és l'especialitat que ha de tractar això i també informació més especialitzada com és la classificació segons el Codi Internacional de Malalties o segons les bases de dades que hi pot haver, per exemple el MES, el CUI i a vegades l'OMS. Totes les informacions o moltes peces d'informació tenen una infobox que té aquesta informació de manera resumida, més o menys completes, però totes tenen aquesta informació. Aquí tenim un exemple d'una pàgina, la de Buenos Aires, on es poden veure la infobox que fa referència, que resumeix la informació sobre aquesta ciutat, el contingut, en aquest cas el contingut està explicitat en forma d'un índex, a la part esquerra tenim la part auxiliar, a la part final la categoria. Una cosa que és rellevant i que se sol prendre com a peça important, la primera frase de l'article acostuma a ser la definició. En aquest cas, la ciutat autònoma de Buenos Aires és la capital tal i qual. Totes més o menys compleixen aquest patró i s'utilitzen en aquest sentit. Una petita estadística sobre la lectura de pàgines en milions. Això és una anàlisi que ha fet la Pew Research Center, que és una companyia d'enquestes molt reputada d'Anglaterra, i on es veu que la llengua predominant en la Wikipedia, com tots sabem, és l'anglès, però el català també juga la seva part i encara que no estigui en les 15 o 20 més importants, també ocupa un lloc rellevant. I aquí tenim una estadística molt més recent, perquè fa referència a l'últim any, fins a març d'aquest any, on fa referència a la lectura de pàgines en català. I es pot veure que estan propers a les 20 milions de pàgines que es llegeixen. I això és una d'aquestes estadístiques que es treuen de la mateixa Wikipedia que qualsevol pot consultar. I, de fet, hi ha molta més informació de la que jo poso aquí, però jo faig aquest resum. El tema de la credibilitat és un tema molt controvertido i hi ha dos tipus els estudis se fan dos tipus de comparació. Una comparació es fa en relació a les enciclopèdies generalistes i altres estudis fan referència a la comparació en base de dades més especialitzada. Quan es compara amb les generalistes, els punts de referència acostumen a ser la enciclopèdia britànica i l'Encarta, que són dos enciclopèdies que més o menys tots coneixem. I el resultat, més o menys consensuat, és que els articles són de qualitat comparable. La diferència a favor de la Wikipedia és que el temps de reacció de la Wikipedia, el temps de latència, és a dir, el temps que passa entre un succés rellevant succeeix i que apareix en la Wikipedia, és molt curt, molt més curt que les altres dues fonts d'informació. Quan ho comparem amb les fonts especialitzades, la cosa comença a ser més dubtosa. La qualitat és variable, segons l'àmbit, segons la branca i subbranca que mirem, doncs la qualitat pot ser o molt bona o menys bona. I això ja en parlaré més endavant. Treballs de recerca s'han fet molts. Això és una mica el que ja acabo de dir. La important és que la Fundació Wikipedia garanteix la revisió de tots els articles, des dels més elementals fins als més especialitzats. D'alguna manera, tots són revisats.
I la revisió depèn únicament de la llengua en qüestió i de la de la política del local de revisió. Els inconvenients que existeixen són els que ja s'han esmentat: la manca de coordinació entre editors, la possibilitat de lo que els anglesos anomenen articles vandàlics, és a dir, articles que tenen informació de fiabilitat dubtosa o que s'han escrit amb fines dubtosos. Moltes vegades passa que són mera publicitat d'articles. I les pautes d'edició que fixa la Fundació Wikipedia no sempre es compleixen. Estudis de qualitat n'hi ha molts, és a dir, són estudis que fan referència a anàlisi sobre la qualitat dels articles de la Wikipedia. En particular, faig referència a un del 2012 que s'ha fet en Anglaterra, on diu que bueno, la conclusió és que la Wikipedia, d'una manera més o menys informal, s'ha integrat en les universitats britàniques, encara que no s'ho digui oficialment. D'alguna manera, tots l'utilitzen en la docència. Hi ha un article més recent on es detecta errors per omissió en articles sobre malalties cardiovasculars. Això és un tema molt, molt concret en què s'analitzen el contingut dels articles i és el contingut és on es troben els problemes de detall, errors d'omissió. Una altra possibilitat és un estudi que s'ha fet des de Tomaszewski 2016 on se troben citacions en revistes d'impacte. És a dir, s'han fet un anàlisi sobre què revistes utilitzen, fan referència a la Wikipedia. I aquí tinc d'aquest estudi una classificació que s'ha fet i el nombre de referències en cada branca. Bàsicament, ciències, ciències socials, arts i humanitats, i cadascuna, pues, els números que aquí s'indiquen. El tema d'accessibilitat. El tema d'accessibilitat és un tema rellevant, sobretot si vols fer un programa informàtic de processament. No? La pàgina web és la manera més habitual i que el 99% de la població fa servir és la que tots coneixem. Però també és molt fàcil si tinguéssim un parser i un cercador web amb pocs coneixements informàtics podria molt fàcilment recuperar el contingut d'una pàgina qualsevol. De fet, ja tots els llenguatges de programació incorporen mòduls preconstruïts que permeten aquest tipus d'acció. I després ja, això té un problema, perquè què passa? Si ho faig d'aquesta manera, cada vegada que vull accedir a un article he d'anar a internet, llegir l'article, portar-me-lo, aplicar el parser i obtenir el text. Això és molt laboriós i ocupa temps de procés. Per evitar aquest problema hi ha l'aproximació de CESC del 2008 en què converteix les descàrregues de la Wikipedia completa en una base de dades. D'aquesta manera es converteix la Wikipedia en una sèrie de taules que es pot carregar en qualsevol base de dades SQL. I de fet és el procediment que jo he utilitzat en els meus experiments. També hi ha eines específiques com el Wikipedia Miner Toolkit, on el que es proposa compartir no és el contingut, sinó són eines que permeten accedir al contingut. És una altra aproximació. I després la de Wikipedia, que és un recurs molt, molt rellevant, que el que fa és capturar informació de la Wikipedia, sobretot de la Infobox, i organitzar-la i posar-la disponible per internet. I usant la tecnologia de RDF, qualsevol la pot accedir. Qüestions a tenir en compte quan s'utilitza la Wikipedia, quan s'utilitza des del punt de vista informàtic, és a dir, quan s'accedeix, en el meu cas, a la base de dades o qualsevol altre, el problema és el mateix.
hi ha una sèrie de qüestions a tenir en compte. En primer lloc, el grafe de categories. En segon lloc, l'atribució de categories a pàgines. En tercer lloc, el problema de circularitat, els enlaços entre pàgines, la ubicació de les categories i el desenvolupament asimètric. Parlaré breument de cadascun d'aquests aspectes. El nom que dona la Fundació Wikipedia a els enllaços entre categories, els que he mencionat abans, són supercategories si vaig cap al top i subcategories si vaig cap al final. Això ja dona a entendre que no és una taxonomia, tot i que és molt habitual, i jo també ho faig, considerar com si que és una taxonomia, però he de prendre les precaucions per evitar d'entrar en categories de servei, que són les que m'importen perdut. L'atribució de categoria a pàgines. He dit que algunes paraules són referenciades com un enllaç a una altra pàgina. En teoria, aquests enllaços han de ser els necessaris i suficients per tenir una millor comprensió de l'article. Això no sempre succeeix. Per exemple, Enric Fermi està com a físic teòric. És una categoria clarament enciclopèdica. De nacionalitat. Pau Casals està entre els violoncel·listes catalans. Jo no dic que això no sigui cert, però vull dir que des del punt de vista de l'explotació del recurs no m'aporta informació. Activitat. José de San Martín és un militar argentí. I això també hi ha articles interns, que són, també he mencionat abans, articles bons de química, articles per revisar, etc. Són totes coses que s'han de tenir en compte a l'hora de navegar per el graf de categories. El problema de la circularitat. Aquest és un problema que quan estic explorant la Wikipedia tinc el perill d'entrar en un bucle. No? Veieu, per exemple, la categoria Ciències Socials té com a subcategoria Sociologia, Sociologia té com a subcategoria Societat i Societat té dues subcategories. Una cap avall, que és Salut i Benestar Social, però una cap a dalt, que me'n remet una altra vegada a Ciència Social. Això crea un bucle que si no pren les precaucions oportunes el programa queda allà per els cicles dels segles. Els enllaços entre pàgines. En principi no tenen cap significat semàntic definit, tot i que, ja ho veureu després en les aplicacions, s'utilitzen abundantment. Hi ha de supèrfluos. Per exemple, Galileo Galilei és conegut en els països catalans com a Galileu. Aquesta referència a Galileu, per entendre qui és Galileo Galilei, no té cap rellevància. Incorrectes. Un objecte és un ens limitat, una funció precisa. Objecte en el sentit de la filosofia. Claro, el limitat i funció són dues paraules que estan enllaçades, però estan enllaçades a la definició de matemàtiques, que no té res a veure amb el significat que aquí s'està explicant. I això, evidentment, porta a confusió. També pot passar que unes paraules estiguin indicades com un enllaç, però aquest enllaç no porta enlloc, perquè encara no s'ha fet l'article o perquè algú ha pensat que es podia fer, però mai l'ha fet. El problema de la ubicació de les categories. Hi ha diferències. Si considerem el graf de categories en diverses llengües, ens podem trobar que no és idèntic. Per exemple, el cas que aquí plantejo és el cas de veterinària. Veterinària, aquí, en la part en català-castellà, està al mateix nivell que medicina i pengen de ciències de la salut. En canvi, en anglès, ciències de la salut va a medicina i dintre de medicina hi ha veterinària. Això segurament els especialistes tindrien molt a dir sobre això i podrien o no estar d'acord. I també del punt de vista terminològic ens pot portar a reconèixer termes o a col·leccionar termes que no ens interessen. Si ens interessa la medicina humana i vaig a parar a coses de veterinària, pues són errors que he acumulat. Desenvolupament asimètric. Això vol dir que les distintes àrees de coneixement, degut a la política mateixa d'ampliació de Wikipedia, clar, pot passar que hi hagi grups d'interès que es preocupin en reforçar el que és, la, no sé, dic alguna cosa a l'atzar, medicina toràcica i no medicina pulmonar, per dir alguna cosa, no? Simplement perquè l'interès
de los wikipedistas se ha centrat en aquell aspecte i no en altres. No totes les branques tenen el mateix nivell de desenvolupament. I es podrien trobar que algunes molt especialitzades estan superretallades i altres aparentment conegudes no ho estan tant. Aplicacions. Com s'ha aplicat la Wikipedia? Bueno, si donem una ullada a la CL, l'Associació de Lingüística Computacional, i anem a l'antologia, que és una pàgina web on es pot consultar tots els articles de totes les conferències que ha organitzat aquesta associació des de fa 20 anys, veurem que hi ha moltíssimes referències a la Wikipedia, centenars, milers. El mateix passa amb Science Direct. Es troben moltíssimes referències. Això vol dir que, bueno, que és, en general es pot dir que és molt utilitzada. Altres aplicacions, pues, comprovació i millora de la Wikipedia mateixa. Ho veurem ara, que hi ha gent que s'ha preocupat de detectar, per exemple, articles vandàlics automàticament. Després hi ha temes referits al processament de la llengua. Aquí parlaré brevement de diferents tasques i després me centraré en la terminologia, en els aspectes que aquí menciono. Millora de la Wikipedia. Bueno, aquí hi ha un anàlisi de la Wikipedia del polonès del 2018, on prenen en consideració un set d'atributos lingüístics sobre 500.000 articles de la Wikipedia polonesa. I bueno, la conclusió és que la qualitat és bona i que hi ha un 5% d'ells que es poden tenir en compte com a articles bons. Els articles de la Wikipedia i alguns que compleixen certs requisits que tenen l'etiqueta, la categoria d'articles bons. I aquest estudi pot dir que un 5% d'aquests articles mereixen aquesta categoria. I un altre punt molt important, que degut a la manera en què es desenvolupa la Wikipedia, és la detecció d'articles inadequats o vandàlics. I aquí hi ha dos estudis, un de 2011 i un altre de 2012, on primer es proposa un sistema motivat lingüísticament i un altre basat en patrons i aprenentatge automàtic. En ambos casos es veu que els articles de tipus vandàlic tenen un patró molt conegut, tenen un estil propi i que és possible reconèixer-los. També s'ha fet estudis sobre àmbits concrets, en aquest cas parlaré sobre la medicina. Hi ha un estudi del 2019, o sigui, d'aquest any, en què diu que en mitjana els articles d'impacte, o sigui, les revistes d'impacte en medicina, triguen una mitjana de 90 dies en aparèixer com a referència en els articles de Wikipedia. Això dona una idea de lo que ja havia mencionat abans, que ràpidament reacciona aquest recurs a les noves informacions. També hi ha un estudi sobre el Wikiprojecte de la Medicina, on s'estudia, s'analitza punts febles i forts i s'analitza la importància d'aquest recurs tant del punt de vista de la població en general com del punt de vista educatiu en les universitats americanes. Hi ha un estudi de glossari de radiologia en què s'ha utilitzat la Wikipedia per ampliar aquest glossari. Concretament, primer s'han detectat que dels 4.000 conceptes, 3.000 es trobaven a la Wikipedia. O sigui, el 75% d'aquests termes estaven a la Wikipedia. I després, agafant 800 conceptes a l'azar, 51% d'ells es podien ampliar amb imatges preses de la Wikipedia. Com sabeu, les llicències dels articles i les imatges que posen a la Wikipedia és una llicència oberta, per tant, es poden utilitzar en aquest sentit. Per al processament de la llengua, una cosa fonamental és la utilització de la Wikipedia com un corpus de la llengua. Com sabeu, els articles de Wikipedia són articles bàsicament correctes. Certament hi poden haver problemes, però segurament és molt més fàcil recollir un corpus de la Wikipedia que no recollir un corpus sobre text en PDF o el que s'acostuma a fer.
Per tant, és molt utilitzat com a eina per a estudis lingüístics o treballs de tipus informàtic. En primer lloc, destaco el corpus de l'IULA, o sigui, la fracció del corpus de l'IULA que s'ha desenvolupat en un projecte del 2011, doncs s'analitzen 390.000 articles de català, castellà i anglès d'una edició de la Wikipedia del 2006 i s'han processat lingüísticament i s'ha posat a disposició del públic en general i es podeu obtenir del repositori de la Pompeu Fabra. També hi ha corpus, col·leccions de corpus que incorporen la Wikipedia com un corpus més. No? I aquí hi ha només uns quants. Lingua Tools, Sketch Engine, English Corpora, English Wikipedia Corpus, Opus Corpus, etc. És a dir, és un mòdul més d'aquest corpus. També hi ha disponibles eines que ens permeten compilar un corpus a partir d'un dump. És a dir, jo descarrego el dump de la Wikipedia d'internet i com qualsevol d'aquestes eines puc obtenir directament el text i crear el meu corpus. Ha mencionat abans que hi ha textos que són paral·lels. Textos paral·lels, en principi, comparables. No són paral·lels, sinó paral·lels comparables. És a dir, tracten de la mateixa temàtica. Pot passar que sigui una la traducció d'una altra, pot ser que no. Pot ser que sigui simplement estigui retallat o que sigui un article redactat en una altra llengua. Però el fet de que hi hagi aquest enllaç que permeti vincular aquests articles ha fet que hagi sigut utilitzat per entrenar el sistema de traducció automàtica estadístic. I aquí hi ha tres exemples, un generalista del 2013 i dos especialitzats del 2013 i del 2015 que seleccionen per certs paraules de llengües, una temàtica d'interès i la utilitzen per entrenar un sistema de traducció automàtica. I està demostrat que si entrenen un sistema de traducció automàtica estadístic en text específic del domini que vulgui fer la traducció, pues dona molt millors resultats. Hi ha altres casos, com per exemple el resum automàtic multidocuments. Això aquí es fa un resum extractiu, és a dir, se selecciona una branca, d'aquella branca selecciona un grup de documents i faig un resum automàtic multidocument extractiu, és a dir, utilitzo les indicacions dels enllaços que hi ha en els articles per trobar els termes rellevants i de trobant les termes rellevants trobo les frases rellevants i de les frases rellevants en faig una classificació i em quedo amb les N més rellevants i això faig un sistema de resum extractiu, extreu frases i les poso com un resum. També ja s'han creat taxonomies multilingües, és a dir, aprofitant la classe de categories i aprofitant l'enllaç Interwiki puc fer una taxonomia que faci referència a articles en més d'una llengua. També puc fer el mateix, però en un domini. Per exemple, el 2015 es crea una antologia de domini a partir dels grafos de la Wikipedia, les plantilles i la infobox, i l'amplio mitjançant un cercador web. Això me serveix com a element de partida. Això és molt habitual, que la Wikipedia serveix com a element de partida per fer altres coses, completar coses. També ha servit per la creació de bases de coneixement. Aquí hi ha només 4, de Wikipedia, Freebase, Wiki, Taxonomy, Tiago, són recursos que xupen informació de la Wikipedia i la reorganitzen de diferent manera segons sigui l'interès. Això dona idea de la importància d'aquest recurs. Converteix en una base d'informació una mica anàrquica de la Wikipedia i una base un poc més organitzada com és, per exemple, la de Wikipedia. S'ha utilitzat molt un tema més rellevant és poder comparar paraules, frases o textos entre si.
I aquí pues, hi ha molt treball fet, aquí destaco dos. Un és l'anàlisi semàntic explícit, on es crea un vector de gran dimensió per fer aquesta anàlisi, i un altre és l'aproximació de 2013, on es fa un anàlisi més estadístic de la Wikipedia, que l'objectiu sempre de poder fer aquesta comparació. Després, una altra aplicació és l'enllaç d'entitats, el Wikify, que potser coneixeu, que es tracta de donar un text, identificar o relacionar paraules d'aquest text amb pàgines de la Wikipedia. Això és una mica com fer un article, no? Perquè l'article fa el mateix, selecciona les paraules importants per a la comprensió de l'article i remet a altres pàgines. Aquí és un text extern en el qual se li afegeixen els enllaços per veure quals són els elements rellevants d'aquest text. És un text qualsevol. Reconeixement i classificació d'entitat. Bueno, això també és un tema molt rellevant, no? Detectar entitats nominals i poder assignar una classe. Com he dit abans, aquí també es fa una notació bàsica, després s'amplia aquesta notació al mecanisme d'aprenentatge automàtic. I aquí n'hi ha un parell de referències, n'hi ha moltes més. De tot el que he dit, n'hi ha molt més. La creació de gazetteers, és a dir, creació de llistes d'entitats, i això és una altra aplicació que a la Wikipedia li va perfectament bé. I això és un element que és molt important per a altres aplicacions informàtiques. I ara entraré en una cosa una mica més detallada, que és la terminologia. I el que es tracta aquí és d'aprofitar el coneixement terminològic que existeix en la Wikipedia en forma de títols de pàgines i nom de categories. Aquest és l'objectiu. Per fer això, considerem el graf de categories com una antologia. Això, encara que sigui pecat, es fa i s'obtenen resultats mitjanament bons. Per fer això, és important la definició de fronteres de domini, és a dir, dintre del graf de categories, identificar aquelles categories per sota de la qual podem suposar amb un cert grau de confiança que totes les categories i les pàgines que d'ell depenen perteneixen a aquest domini. La primera definició és molt fàcil. Si jo vull trobar termes de medicina, doncs escull la categoria medicina i tot el que penja sota de medicina, siguin categories o siguin pàgines, ho seran en principi. Passa que depèn de les precaucions degudes per evitar els problemes de les categories que són de servei i evitar els problemes de pàgines que no són rellevants, etc. I puc definir dos tipus d'exploració, és a dir, el graf de categories el puc explorar de dues maneres, de dalt cap a baix i obtenir totes les termes d'un domini o de baix cap a dalt i reconèixer els termes d'un text com pertanyents o no a un cert domini. Això gràficament ve a ser el següent. Identifico les fronteres de domini i faig una exploració top-down. D'aquesta manera, la part de l'arbre de graf de categories que estigui per sota de la frontera de domini, amb els filtratges convenients, són part d'aquest domini, ja siguin categories o pàgines. I aquesta és una manera de recollir els termes de la categoria. I si ho faig a l'inrevés, donat un candidat a terme, puc buscar aquest candidat a terme dintre de la Wikipedia. I pot passar que el candidat a terme me remeti una pàgina, la pàgina té una categoria, una o més categories, i si alguna d'aquestes categories pujant per el graf va parar a la frontera de domini, puc dir amb un cert grau de confiança, i el grau de confiança ho sé a partir de quantes categories té la pàgina, per exemple, i quantes d'aquestes categories són del domini. Pot passar que me remeti directament en la categoria, i en aquest cas hauré de fer alguna simplificació, perquè les categories acostumen a estar en plural, per tant hauré de reduir-lo al singular, però tinc la categoria, tinc el terme reconegut. O pot passar que aquest candidat de terme no doni lloc a cap informació rellevant dintre del domini i pugui dir que no és del domini. També pot passar que no el trobi
En aquest cas, no tinc informació rellevant per dir si és o no del domini. Tractarem en primer lloc el recull de terminologia d'un domini. Això és una tasca necessària per moltes aplicacions, etiquetatge semàntic, extracció de relacions, etc. Hi ha dues aproximacions, una del 2012 i una del 2019. El 2012 el que volíem fer és donar sis categories, obtenir totes les termes d'aquestes sis categories. I en el 2019 vam ampliar aquest objectiu a obtenir totes les termes d'una col·lecció de dominis i a sobre obtenir els equivalents en anglès, o sigui, en termes paral·lels castellà-anglès. Per fer això, utilitzo, pues, en primer lloc, l'MSR, que és una base de dades lèxiques que segueix el model de WordNet, que potser algun de vosaltres coneixeu, l'Extended WordNet, que és un recurs originat a Trento, en el qual s'assigna informació de domini a cada síntesi de WordNet. En aquest cas particular de l'Extended WordNet, el que es fa és es defineixen 178 dominis i assignen una probabilitat a cada 500 de pertànyer a cadascun d'aquests 178 dominis. Per tant, hi haurà alguns dominis que tinguin molt poca representació i altres que en tinguin moltes. Utilitzo la Wikipedia i utilitzo la DBpedia. I que això és un article que està en fase d'avaluació per Language and Resource Evaluation, la revista de l'ELRA. L'esquema global és aquest, no us castigaré amb explicar aquest esquema, només diré, anomenaré les fases. Per a cada idioma i domini, primer faig un trec les conjunicions de termes, això ho trec de WordNet, a partir dels dominis definits en l'estàndard WordNet, obtinc el conjunicions de categories en la Wikipedia, expandeixo les categories en la Wikipedia. Quan dic expandir, vull dir buscar totes les subcategories amb els filtratges convenients. Faig un filtrat de pàgines i categories per eliminar les que no corresponen. Faig l'extensió bilingüe, és a dir, busco els paral·lels. I finalment genero una col·lecció de fitxers, que són uns fitxers en format OLIF, que són la sortida del sistema. El format de sortida té aquest aspecte. Aquí és l'exemple per reproducció assistida, en què veiem que comparteix codi amb Assisted Reproductive Technology, perquè comparteixen informació, tenen una correspondència una amb l'altra, i aquí s'afegeix informació del terme, la categoria, el grau de confiança i d'on l'he obtingut. Podria ser d'una pàgina o podria ser d'una categoria. Aquest és el resultat en terme per domini i origen. Aquí en aquesta taula mostro els 10 dominis en els quals s'obté més informació, tant perquè fa pàgines i categories en castellà i en anglès, i quantes d'aquestes pàgines o categories tenen la correspondència en l'altra llengua. El resultat final és un conjunt de 635.000 termes formatejats en el format OLIF, que serà disponible tan aviat com l'article estigui llest. Acceptat, vull dir. L'avaluació. L'avaluació, com vosaltres ja sabeu, és un tema molt conflictiu, perquè mai sabem com avaluar un conjunt de termes. Aquí hi ha molts problemes, no? Perquè és difícil avaluar, no hi ha recursos, hi ha manca de coincidència entre experts, si hi ha més d'un, segur que no es posaran d'acord, etc. Llavors, hem de recórrer a lo que es pugui. I aquí hem identificat quatre maneres d'avaluar-lo. Una avaluació parcial, que és en base a la informació que comparteixen tant WordNet com la Wikipedia. Una comparació mitjançant fonts de domini externes, en el cas de medicina, l'ERTOM-ECT existeix per al català i l'anglès, per al castellà i l'anglès, però també puc avaluar amb problemes, però puc avaluar. I després fonts externes. Una seria
un treball de Niemann i Gurevich de 2011 en el que fan que per a l'anglès busquen la correspondència entre pàgines i categoria de Wikipedia en Word d'anglès. I després una evaluació indirecta mediante Word Embedding. I avaluant el que generen Word Embeddings i avaluant aquests Word Embeddings. Jo ara parlaré només de les dues primeres maneres d'avaluar. En l'article sortiran les totes. Per l'avaluació parcial, aquí tenim un grafo en el que es mostren a la part esquerra les termes en WordNet, a la part dreta les termes en la Wikipedia. Cadascun d'ells lo divideixo en grups en funció de que siguin termes compartits o no entre els dos recursos. I després, en base a això, pues, calculo precisió i cobertura. És una precisió, però està relacionada només amb el conjunt C, que són les termes que comparteixen WordNet i Wikipedia. El resultat està en aquesta taula i aquí veieu en termes de precisió i cobertura pues, que això més o menys funciona. La precisió és per sobre del 50% i la cobertura pues, és bastant gran. I aquesta és una avaluació dels termes de medicina en català i castellà, el total de termes en cada una de les dues llengües, els termes trobats i la precisió. Es pot considerar que la precisió d'aquesta és baixa, i és veritat, és baixa, però què passa? Hi ha molts articles que s'han de descartar perquè no són rellevants. I després hi ha un problema amb el SNOMED. El SNOMED és terminologia clínica. I pot passar, que, i passa de fet sovint, que molts termes no hi són en el format que ens esperem trobar. A vegades hi ha termes coordinats, a vegades hi ha termes que són ja només la versió més especialitzada. Un exemple que ens ve al cap, asma bronquial. Imaginem que asma bronquial sigui un terme i en asma és un terme i en els nòmets només apareix asma bronquial i això passa. Llavors, què passa? Que si tinc asma com a terme, pues no ho reconeixeré, malgrat que sigui un terme. I això explica la precisió, a part dels fallos que pot tenir el sistema. I aquí tenim alguns exemples de termes validats i no validats. Termes vàlids, donats per bons, que són bons, termes vàlids que donats per fals, i al revés. Detecten, per exemple, no vàlid i fals són termes, Kawasaki Medical School, Goldwater Rule, són tots termes que no són, o sigui, frases o seqüències que no són termes i efectivament les ha rebutjat. Condenado a vivir, la situació en Pablo Duarte, huérfano de sida. Però també hi ha coses que no són vàlides i s'han donat per bones. I al revés. Ara veiem el problema invers. Donat un text, com podem obtenir els termes d'aquest text? I això torna a ser un problema per als programes de processament del llenguatge i el que tenim disponible per poder reconèixer aquests termes són la informació lingüística, estadística i semàntica associada al text i les paraules del text. Però què passa? Recursos semàntics n'hi ha molt pocs. De fet, pràcticament no n'hi ha. Si el poc que hi ha és per l'anglès. Per tant, els extractors s'acostumen a utilitzar el coneixement lingüístic i estadístic. La conseqüència d'aquesta manera de funcionar és que les eines tendeixen a afavorir la cobertura sobre la precisió i les eines generen llistes molt llargues de candidats que algú ha de verificar manualment, el qual torna a ser un problema de costos. Com ho faríem en la Wikipedia? Aquí tenim un exemple. Suposem que tenim el terme o la paraula sant, encara no sabem que és un terme, i una fracció del graf de categories, més o menys retallada per facilitar l'explicació. Veiem que hi ha entre la pàgina sant i el top hi ha diferents recorreguts per aquest graf.
Entonces, una manera de establir la terminologicitat, és a dir, en quin grau aquest terme és terminològic o no, és veure, fer una comparació entre els camins que porten al top, els que passen per la frontera de domini, en aquest cas medicina, i els que passen per altres camins. Un camí és aquest i l'altre camí és aquest. Si fem una relació entre els camins, tindríem una primera idea de la terminologicitat. I això dona aquesta, la primera fórmula, que és el número de caminos. El coeficient de domini d'un terme és la relació entre el nombre de camins a la frontera de domini i el nombre total de camins al top de la Wikipedia. Això és un mètode gràfic, geomètric, si volem, que ens permet dir en quin grau un terme és o no terme. Si mirem el grafo, se n'hi poden acudir altres maneres de calcular aquesta terminologicitat. I aquí n'hi ha dos més. Una és en base al nombre de salts elementals, és a dir, cada step d'una categoria a l'altra, puc comptar aquests steps i fer la mateixa relació que abans. I una altra manera seria comptant la longitud mitjana d'aquests steps, entre els que van hi ha un cert nombre de camins, hi ha un cert promig, i els que van directament al top hi ha un altre promig. Aquesta relació també ens donaria una idea. Com s'han d'interpretar els resultats d'aquestes fórmules? D'aquesta manera. Si el coeficient de domini d'un terme és 1, és evident que, segons la informació que consta en la Wikipedia, és un terme del domini. Si és un valor major que 0 i menor que 1, el candidat probablement s'utilitza en diversos dominis i podem dir que quan més gran és aquest valor, més proper o més freqüent serà l'ús d'aquest terme en aquell domini. Si és 0, podem dir que no pertany al domini. Això vol dir que el terme està en la Wikipedia, però en la informació que ja existeix no puc passar per la frontera de domini, amb la qual cosa puc dir que amb aquesta informació el terme no és del domini. I si és, el coeficient de domini és menys 1, vol dir que no existeix en la Wikipedia i, per tant, no puc fer cap asseveració al respecte. Pot ser del domini, pot no ser-ho, no ho sé. Tinc que recórrer a altres mètodes per saber-ho. Com podem comprovar el funcionament d'un extractor de termes que funciona amb aquesta operativa? Tenim un JATE, que és un extractor de termes genèric, però que ha sigut desenvolupat per medicina, que bàsicament el que fa és combinar diferents mòduls, és a dir, obtenir els candidats, analitzar-ho de diferents maneres i després combinar els resultats. Pues hi ha un analitzador que s'encarrega d'utilitzar AeroWarnet com una font d'informació semàntica. Per tant, la idea quina és? La idea és substituir com a font d'informació semàntica AeroWarnet per la Wikipedia i després comparar els dos resultats. El resultat és un sistema que té aquest aspecte, on veiem que els candidats a termes van a parar a dos analitzadors, un que treballa en Warnet, un altre que treballa en la Wikipedia, i després tinc una avaluació manual feta per especialistes. De la comparació de cadascun d'ells puc dir quin es comporta millor que qui. Evaluo els resultats i tinc una altra vegada la llista de candidats ordenats. Aquí presento els resultats en forma de curva de precisió versus cobertura. Terme de precisió i cobertura, més o menys, espero que tots sabem de què va. La precisió és quan dels termes que tinc en la meva llista o en la meva fracció de llista són termes i quan d'aquells dels que estan realment estan. Aquí es veu que per a una cobertura del 5%, la precisió és del 100%, això vol dir que el 5%, els primers de la llista de candidats ordenats, el 5% són termes segurs. Però què passa? El funcionament és diferent segons considero AeroWarnet o qualsevol de les formes de càlcul de la Wikipedia. AeroWarnet es comporta millor, és evident, però hi ha un punt
cap al 45% de cobertura, donde el resultat va ser més o menys el mateix. És a dir, tinc els mateixos termes per filtrar de qualsevol de les maneres que operi. Això per als noms, per als adjectius, nom, seqüència nom-adjectiu, aquí l'avantatge és clar a favor de Wordnet, ja que es comporta millor, lleugerament millor, però millor, que totes les versions de la Wikipedia. En canvi, per a la seqüència de nom, preposició, nom, el que pitjor es comporta és Eurowordnet, i això té un motiu. És que hi ha molts termes amb aquest patró en la Wikipedia. En canvi, Yate és una eina que ha d'analitzar composicionalment aquestes seqüències i no és tan eficaç. Una cosa és tenir-lo ja en un recurs reconegut i l'altra cosa és anar a veure a partir dels components qual és i qual no és. Però d'entrada la diferència és important. Si ara agafem i fem un totus revolutum, tots junts, totes les termes de tots els patrons, doncs aquesta és la curva. Eurowordnet se continua comportant millor, però la diferència tampoc és tan alta com la que podríem esperar. Òbviament s'ha de tenir en compte que això està fet en la Wikipedia del 2009, per tant, és ja fa uns anys. Segurament si ho féssim a una Wikipedia més actual, els resultats serien diferents. També s'ha de dir que la densitat del graf o de categories i de pàgines en la Wikipedia s'ha anat fent cada vegada més dens, és a dir, cada vegada hi ha més enllaços entre categories i entre categories i pàgines, el que dificulta l'actuació d'aquesta eina. De tota manera, aquesta estratègia s'ha utilitzat en diferents llocs per diferents objectius, el que deia abans l'article del 2010, però també s'ha utilitzat per extreure i estudiar la terminologia emprada en llibres de text a Mèxic, s'han fet projectes de màster en altres llengües, això vol dir que hem utilitzat la Wikipedia per l'italià, per portuguès i per francès, i el resultat, doncs, són raonables. S'ha utilitzat en el projecte Linea de Lliula i s'ha utilitzat en el projecte Pre2 de Lliula. I per aquest últim projecte hi ha aquesta adreça web on podíeu veure accedir a una eina que us mostra per cada terme de cada text utilitzat en aquest projecte el context. I aquí tinc un pantallazo d'un cas que són termes de dret, això en realitat és el projecte Linea, que són termes de dret. Tenim analitzo el patró nom adjectiu i en funció del nombre de camins i em diu que hi ha 178 candidats a terme del patró NJ i per cada patró seleccionat pues, em diu el context i marca el text seleccionat. Com a conclusions, bueno, hem vist l'estructura interna, hem vist que és necessari tenir precaucions per recórrer el graf de categories. El tema de credibilitat, hem fet un petit... hem parlat una mica sobre això. Aquí vull destacar la importància dels editors, no només pel que fa al contingut de l'article, sinó també, i des del meu punt de vista, sobretot per les categories amb les quals es vinculen. Això no sempre se té el cuidado que s'ha de tenir i és molt rellevant. Hem mostrat l'utilització del projecte de la Wikipedia en diferents projectes de processament del llenguatge. En particular, hem vist els que fa referència a la terminologia, tant per lo que és recollir termes d'un domini o reconèixer termes d'un domini. El que queda pendent i que espero que en els anys propers millori és l'utilització de la Wikipedia català en projectes de processament del llenguatge. I això és tot. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, professor Vivaldi. I ara, gairebé, per part meva almenys, sense saber exactament com pair tota aquesta informació que ens ha proporcionat, potser necessitarem sortir a fer una pausa i d'aquesta manera doncs, donar-nos les forces d'escometre millor la resta. Moltes gràcies. Benvinguts de nou a la continuació, a la tanda de ponències. Permeteu-me un parell de recordatoris, només. Pot ser que hi hagi algú de vosaltres que no hagi recollit la carpeta i hagi deixat de signar l'assistència. Si és així, doncs, teniu aquí a fora la taula on poder servir-vos i fer el tràmit. I una altra qüestió també de tràmit, anem a dir, com a manera d'anunci o de primícia, si voleu, és que a l'octubre estem organitzant una presentació a l'IEC de la base comunitària de dades IATE, la base terminològica de la Unió Europea, el dia dilluns 7 d'octubre. Ja s'anunciarà oportunament. I dit això, doncs passem en aquesta segona sessió de les ponències a càrrec de Pau Cabot, llicenciat en Química i professor de secundària de l'Escola Mata de Jonc de Palma, pionera de l'ensenyament en català a les Illes Balears. Des del 2005 és editor de la Viquipèdia i des del 2007 n'és administrador. Per promocionar l'edició a la Viquipèdia en català per part dels alumnes, va participar en l'organització dels concursos Viquibalear, d'àmbit balear, i Viquiescoles, que abarcava tot l'àmbit lingüístic català. Treballador d'una cooperativa de treball, formà part del Consell Rector de la Unió de Cooperatives de Treball Associat de les Illes Balears. En el marc d'aquesta entitat, col·labora dins del grup InfoCop en la implantació de solucions de programes de programari lliure, per la gestió de tots els aspectes informàtics dels centres educatius i d'un portal educatiu per a les cooperatives d'ensenyament de les Illes Balears. Ha impartit diversos cursos de formació del professorat de les Illes Balears sobre la implantació de les tecnologies de la informació i la comunicació a l'escola. I, d'altra banda, a continuació, arribat el moment, doncs ja us faré la presentació d'en Ramon Garriga. Té la paraula, doncs, Pau Cabot. Bé, bon dia a tothom. Me varen demanar, com a editor i administrador de la Viquipèdia, que explicàs una miqueta si la Viquipèdia en català era fiable, quins eren els mecanismes de control d'aquesta enciclopèdia i miraré de fer-ho amb aquesta estona que tenim. Per començar, vos faré una filtració, només per començar, que demana, la pregunta aquesta demana si és fiable la Viquipèdia. Jo diria que no, però com moltes altres coses en el món que tenen errades i que són millorables, però també m'agradaria dir que hi ha gent que fa molta feina perquè cada vegada sigui més fiable, que millori la seva fiabilitat. Faré una mica d'introducció. Algunes coses els ha comentat el company Jorge Vivaldi i veureu que les dades surten de la mateixa pàgina que hi ha drets estadístiques. La Viquipèdia és una enciclopèdia que és la cinquena web més visitada del món. Això és una cosa molt important. Ara deixar la Viquipèdia en general en tots els idiomes, eh? És la cinquena web més visitada del món, té una mitjana de 8.000 milions de visites cada mes, això són bastantes visites, i és una pàgina web que s'edita en 303 idiomes diferents. En anglès té 6 milions d'articles i en total, en totes les llengües, té aproximadament uns 40 milions d'articles.
Això seria la Viquipèdia en tots els idiomes i ara vos diré quatre coses de la Viquipèdia en català perquè vos fegeu una idea de l'escala a la qual nosaltres fem feina. La Viquipèdia en català es va crear una mica més tard que la Viquipèdia en anglès, el 2001, ara que van de celebrar els 18 anys. Tenim un total de 600.000 articles, tenim 20 milions de visites mensuals, que això és bastant, i després dues dades que també poden ajudar a entendre quina és la dimensió d'aquesta enciclopèdia. En el rànquing de Viquipèdies en diferents idiomes, et se vintena el nombre d'articles, és a dir, la comunitat viquipedista en català fa bastanta feina, tenim bastants articles, però et se 36ena en nombre de consultes. Supos que la posició dels parlants del català està més a prop dels 36 que dels 20, i això vol dir que hi ha una comunitat bastant activa que fa feina per tenir molt d'articles. La qualitat de l'enciclopèdia no s'hauria de mirar només pel número d'articles que tenim, però això ja ens xerrarem una mica més tard. Bé, això és una gràfica que mostra l'evolució del número d'articles nous, és a dir, el número d'articles nous que se feien en un mes determinat des de principis del 2001, d'ençà que se va crear, fins més o menys a l'actualitat. I se pot veure que hi ha una etapa, diguéssim, d'explosió, més o menys del 2007 fins en el 2011, hi ha una etapa que se van crear moltíssims articles nous, hi havia com una febre per tenir més articles que ningú i això, i que a partir del 2011 fins al 2019 la cosa s'ha estabilitzat una mica i ja no hi ha tanta pressa per tenir tant d'articles nous, sinó que hem intentat mirar una mica més en la qualitat. Supos que veig dues punxes espectaculars aquí, que signifiquen qualque cosa, evidentment. Això són uns articles que varen crear robotitzats, és a dir, agafant unes dades estadístiques de municipis americans i això que tenen el número de sabateries i quant d'homes i dones hi havia, quantes persones de més de 60 anys, se feia un article base que deia en la població tal d'Oregon hi viuen 27 homes i 32 dones. Hi ha 11 persones amb edat escolar i són 5 nens i 4 nines, 5 nens i 6 nines. I d'aquests articles encara en tenim bastants, però després vàrem veure que no era la manera de fer articles, però les punxes aquestes ja han quedat aquí al manco. Això seria l'evolució, el que vos deia abans, del 2007 fins més o manco el 2011, estaven creant una mitjana de 5.000 articles cada mes, i si vos hi fixeu, a partir del 2011, el pendent de la recta ha baixat, per tant, significa que estan creant menys articles i jo m'ho voldria creure que estem intentant millorar més la qualitat que no la quantitat. 3.000 articles cada mes venen a ser uns 100 articles cada dia. És molt, és una borrada si s'ha de revisar. Si no se revisa no passa res, però si qualcú ha de revisar és una feinada. Perquè vos fegeu una idea del volum de feina diari que és això, són unes 3.000 edicions cada dia, o sigui, hi ha 100 pàgines noves, això ja us he dit, però a més hi ha 3.000 edicions que són modificacions, correccions d'altres articles que se fan cada dia. Hi ha 100 pàgines noves i després hi ha feines que són més de manteniment, que és de totes aquestes pàgines que se creen, algunes s'han d'esborrar perquè no compleixen els criteris, perquè són vandalisme, són publicitat, són errades amb el nom o per altres motius. I cada dia esborram, vaig cercar, i més o menys esborram una mitjana de 25 pàgines cada dia. I si hi ha qualcú que se dedica a crear moltes pàgines o a fer molt de vandalisme o a escriure molt de visca el Barça o coses d'aquestes, un article de Mariano Rajoy, per exemple, cosa que passa cada dia, hi ha d'haver un moment en què s'ha de bloquejar aquest usuari. I més o menys bloquejam 8 usuaris cada dia. Més o menys hi ha 8 persones que els hem de tallar l'accés a la Viquipèdia perquè ja no puguin escriure-hi més. Aquest és un dels mecanismes de control que tenim perquè, clar, la gent se pensa que, evidentment, tothom hi pot escriure, però no podem permetre que una cosa que m'haurà costat tanta feina d'organitzar vengui qualcú i posi un insult o posi...
Llavors, sí que tenim eines, hi ha una eina que ens permet bloquejar un usuari que repetidament incompleix la normativa i que no respon, vull dir, quan tu ja li has donat un advertiment, no respon, i el següent pas és bloquejar-lo. I després també, més o manco també vaig fer una estadística i vaig veure que hi ha, més o manco diàriament, venen dues persones a parlar del seu llibre. Parlar del seu llibre significa escriure sobre el seu marit o son pare, o el seu club de futbol, o la seva entitat, o el seu disc, o el seu grup de música, i això passa molt. En això li deim conflicte d'interessos, i hi ha molta gent que no sap que hi ha una petita diferència entre un LinkedIn o un Facebook i la Wikipedia, i per tant, si en el LinkedIn tu poses el teu currículum, no vol dir que la Wikipedia tu també hagis de posar el teu currículum, o si tu te fas una pàgina o tens un compte de Twitter, no és el mateix, no posaria el mateix a Twitter que el que posaries a la Wikipedia, i hem d'explicar cada dia a molta gent que no és el lloc adequat per fer proselitisme o per explicar coses que són, en molt de casos, són iniciatives molt interessants i molt lloables, però la nostra feina és fer una enciclopèdia, no fer un directori de, jo què sé, agrupaments escoltes o clubs excursionistes, que estaria molt bé que se fes, però la nostra feina és una mica diferent. Els recursos humans dels quals disposam són més o menys aquests. Les estadístiques estan tretes de Wikistats, que és la mateixa pàgina que us he dit abans. Podeu veure més o menys com va creixent el número d'editors. Veus que fa com una cosa bastant periòdica, i les valls clarament coincideixen amb el juliol i l'agost. O sigui que això vol dir que els wikipedistes també fan vacances. Mensualment tenim uns 1.700 usuaris actius, que vol dir persones que han fet més d'una edició en el darrer mes. 1.711 usuaris que sí que han fet qualque edició. Després hi ha una altra categoria que se diuen els usuaris actius, que han fet més de 5 edicions cada mes. I després hi ha els usuaris que els anomenem molt actius, que fan més de 100 edicions cada mes. I jo diria que és en base en aquests usuaris que se manté bàsicament la Wikipedia, amb aquestes 70 persones que cada mes fan més de 100 edicions. També hi ha 21 administradors, que són persones escollides per la comunitat i que en principi no és que tinguin, diguéssim, més poder que els altres, però sí que poden fer dues tasques que les altres persones no poden fer. I les dues tasques són el que us he explicat abans. Una és borrar articles, un article que insulta o que és publicitat o el que sigui. Això ho poden fer només aquestes 21 persones. I l'altre és bloquejar usuaris. Per tant, hi ha 21 persones, 21 usuaris, que tenen la confiança de la comunitat per tal d'executar aquestes feines. Els altres usuaris no ho poden fer en això, no poden ni esborrar articles ni bloquejar, però sí que poden avisar els administradors i els administradors ho poden fer. Els administradors tampoc no actuen basant-se en el seu propi criteri, sinó que tenen una normativa molt estricta, tenen la confiança de la comunitat per tal de fer aquesta feina, i s'han de basar en una normativa bastant estricta, si no podries caure en actuacions fora de la normativa de la casa. Bé, ara vos volia mostrar una mica cercar potser 5 o 6 pàgines a l'atzar i mirar a veure com estan. Això és una cosa que no he fet mai i ho feim sense xarxa ni res. És un triple salt mortal i mirarem 5 articles a l'atzar i mirarem a veure quina qualitat poden tenir. Si cliquem en aquesta pàgina d'aquí, a la pàgina de la Wikipedia sempre en aquest costat d'aquí hi ha un enllaç que posa article a l'atzar i ho podrem mirar diguéssim, d'aquesta manera. Fixeu-vos que aquest primer article allà on hem anat a caure és d'una òpera, si no vaig equivocat, una sarsuela, que s'hi diu Talisman. No? Està prou bé, en principi no sembla tenir mancances i a més té referències que permetin verificar aquesta informació.
perquè de vegades, si no tens referències, qualcú ho ha escrit, però no hi ha manera humana de comprovar si allò que s'ha escrit aquí és cert. Clicarem una segona vegada. I hem anat a una pàgina, no estava gens preparat, com vos podeu imaginar. Hem anat a una pàgina que se diu Veta Adherent, que és un sistema de subjecció consistent en dues tires de teixit diferent. Molt bé. Fixeu-vos que té registres d'informació, bases d'informació, referències, d'acord? Triarem un tercer. Hem anat a erotisme. Llavors, aquesta pàgina clarament necessita una bastanta millora, és molt curta, té citada un llibre de bibliografia, però no te diu quina part del text prové de cada part. I, evidentment, de l'erotisme se'n podria xerrar bastant més de lo que xerra aquest article. Per tant, en aquest cas, aquest article seria manifestament millorable. Farem un quart. Aquest era un militar selèucida en Neolaos. Aquest article, aquí ja començaríem a tenir qualque problema. Fixeu-vos que no mos diu d'on han tret informació i hauríem d'intentar cercar de qualque manera d'on s'ha tret informació que mos permeti verificar aquesta informació. I en feim un darrer, només perquè vos fegeu una idea de lo que poden trobar a la Wikipedia. És una obra arquitectònica de Canet de Mar, Can Pujades, i té una descripció i està referenciada amb l'inventori del patrimoni arquitectònic de Catalunya. Està prou bé. Llavors, no és res, diguéssim, que tingui cap valor, simplement és perquè véssiu més o manco 5 articles agafats a l'atzar i n'hem vist a la millor un o dos que tenen mancances, que són manifestament millorables. No n'han trobat cap que posi visca el Barça ni cap cosa d'aquestes, tot i que podria haver passat, de vegades mos passa. D'acord? En tot cas, tornarem aquí. Les tasques que feim els viquipedistes, només, clar, la Viquipèdia té l'avantatge que els viquipedistes som tots voluntaris i tota la tasca que hi feim és això, diguéssim, voluntària. De l'únic que no m'ho encarregam hi ha una fundació, que es diu Fundació Wikimedia, que és la que s'encarrega de mantenir els servidors i el programari. De la resta, de tota la informació que hi ha i fins i tot de traduir la interfície, s'encarreguen els usuaris. I aquestes serien les tasques. Bàsicament, això, ajudar companys, corregir, estandarditzar, això és una feina bastant important, sembla que no, però hi ha un llibre d'estil, de qualque manera tots els articles haurien de seguir un mateix patró i moltes vegades, encara, tal com ha dit el company abans, encara que hi ha un llibre d'estil, moltes vegades la gent el desconeix o no el segueix o el que sigui. I no és el mateix estandarditzar 25 coses que estandarditzar-ne 600.000. I 600.000 duen una certa feina. Quan t'hi has de posar a revisar, pots començar, però és difícil pensar un dia que acabaràs, diguéssim, revisant tots els 600.000 articles. Em manca una sola persona. Per sort, som més. De vegades també s'han de posar avisos, és a dir, tu te trobes un article que està... té una traducció automàtica i simplement en aquell moment no tens temps de corregir perquè potser necessitaries una hora per corregir aquella traducció automàtica i de vegades només li poses un avís de manera que se sàpiga que aquell article en qualque moment l'haurien de corregir. Ara no tens temps, però... I és vera, perquè normalment hi ha articles que necessiten una hora de correcció, un article llarg que moltes vegades està traduït automàticament i la persona que ho ha traduït ni tan sols s'ha mirat, se l'ha llegit. Perquè si se l'hagués llegit, no l'hagués deixat en aquelles condicions, clarament. I bé, més o menys això són les feines que feim i les feines que no feim. Mecanismes de control, coses que tenim els viquipedistes per tal de controlar que hi hagi el mínim vandalisme i que s'obre, més o menys tingui uns certs estàndards. La primera pàgina que vos volia mostrar és una pàgina que se diu de canvis recents. Per aquí, per aquesta pàgina, passen totes les coses que se fan a la Viquipèdia. Aquí passa tot. Per exemple, això em sembla que és de dissabte passat, i per exemple aquí hi havia una persona que estava escrivint un article que se diu New World Translation of the Holy Scriptures. D'acord?
i mos explica que hi va afegir aquesta cosa en verd que posa aquí, vol dir que hi va afegir 11.224 octets, és a dir, caràcters. Tot això és text que hi va afegir. En cada cas mos diu si s'ha afegit text o si s'ha llevat. Aquí no en veig cap en vermell, que la majoria estan en verd, ara ho veig. Vol dir que s'han afegit, però de vegades, per tal de millorar l'article, s'han d'eliminar coses o eliminar redundàncies o el que sigui. Mos diu aquí, bàsicament, quin article s'ha modificat, com s'ha modificat, si s'ha afegit informació o se n'ha llevat, quin és l'autor, i després, de vegades, posa un petit resum de lo que ha fet. Si l'autor ha indicat, he corregit l'ortografia d'aquest article, i d'aquí ho veuríeu en resum. No sé si n'hi ha cap que se pugui veure. Per exemple, aquí hi ha hagut, en el jeroglífic aquest, jeroglífic Luvi, el company Jobis, el que va fer aquí ha explicat una mica quina és l'edició que ha fet. Ha desfet una edició de robot i ha afegit, diguéssim, les etiquetes, els tags. Bé, és una mica difícil d'entendre, jo ho entenc, vull dir, veig que si és la primera vegada que veus això, en el principi us costarà una mica, però que sapigueu que hi ha una pàgina que en temps real se poden veure els canvis que apareixen a la Wikipedia i que, per tant, si qualcú està pendent d'això, pot anar revisant tots els canvis. Això seria la idea en la qual vos hauríeu de quedar. Hi ha una altra pàgina, una altra eina, que se diu de les pàgines noves, que mos permet veure les pàgines que se van creant noves. No només totes les edicions, sinó totes les pàgines que se van creant noves. Fixeu-vos que n'hi ha dos colors, n'hi ha en blanc i en groc, i això és perquè és un sistema com de triatge que ens permet donar una certa confiança a certs editors, i en aquests editors que ja els coneixem i ja saben que saben fer un article més o manc en condicions, apareixen en blanc. I si són autors que encara no tenen aquesta confiança de la comunitat, apareixen en groc. Això vol dir que segurament has de revisar més els articles que apareixen en groc, és una manera de simplificar la feina a l'hora de revisar els articles que se van creant nous. Si se creen 100 articles diaris, com vos podeu imaginar, una persona no pot revisar 100 articles diaris, o una persona, o dues, o fins i tot 5, o fins i tot 10. Però el que sí que podem fer, el millor de 100, revisar-ne els 20, que el millor siguin d'autors novells, que el millor encara no saben massa com funciona l'eina. I l'eina informàtica ens permet saber amb quins articles ens hem de centrar. I després, per acabar, tenim una cosa que se diu, una eina que se diu la llista de seguiment, i és un conjunt de pàgines, és com una espècie de preferits, és un conjunt de pàgines que cada editor pot seleccionar i pot anar seguint. És a dir, si vosaltres, per exemple, esteu interessats en el tema de bioquímica, hi ha diverses pàgines que vosaltres considereu que heu fet molta feina o que els trobeu molt importants i això, i voleu revisar totes les edicions que se fan a les pàgines aquestes relacionades amb la bioquímica. Llavors els guardes a la teva llista de seguiment, en els teus preferits, i una vegada tens això, cada vegada que hi ha una edició a una d'aquestes pàgines que tu tens guardades, ell t'avisa. Per tant, tu sempre, quan te poses a editar, pots revisar en les pàgines que tens vigilades quins han estat els canvis. Això, per exemple, és bastant important posar-se Joaquim Torra o Pedro Sánchez o això a la llista de seguiment, perquè moltes vegades hi ha edicions i el 90% de les vegades no són gaire correctes. Són pàgines que criden en el vandalisme i que s'han d'anar revisant de manera bastant sovint. Ara vos voldria explicar, perquè vos fegeu una idea, només n'hi ha moltes tasques de manteniment que feim i n'hi ha de menys importants, que tenen menys importància, i hi ha tasques que tenen una mica més d'importància. Entre les tasques de manteniment que se fan, per exemple, intentar allargar articles que són molt, molt curts, després, per exemple, fusionar dos articles que parlen del mateix, que potser una persona ha creat un article amb un nom i una altra persona ha creat un article amb un nom diferent. Són dos articles diferents però que tracten del mateix concepte, i després tu t'has de llegir dos articles i has de mirar de fer-ne un de sol perquè és el mateix concepte. Llavors, això és una feina que també s'ha de fer. De vegades hi ha enllaços externs que són de fa 10 anys i segurament ja apunten a una pàgina web que no funciona.
o, per exemple, de vegades poses un enllaç a Palma i tu volies que apuntàs a la planta de la família de les Aracàcies i t'apuntes a la ciutat de Mallorca. Llavors, en molt de casos has de començar a mirar els enllaços aquests que apunten a les pàgines i mirar si, són, si cada un apunta allà on toca. Llavors, això són feines que se fan cada dia que potser no, són difícils de veure però que les feim. I aquestes, les que he explicat fins ara, eren les tasques menys importants. Les tasques més importants que feim són les que donen més mala imatge de la Viquipèdia i bàsicament les que donen més mala imatge de la Viquipèdia són vandalismes, és a dir, el que vos he dit, posar visca el Barça o insults o el que sigui, amb horari escolar, mentre els al·lots són a classe, com que ara tenen ordinadors a mà o mòbils, això és un moment que n'hi ha molt, però és cap vespre també, quan se suposa que estudien, també, també n'hi ha bastant. Llavors, vandalismes cada vegada n'han de fer, cada dia n'han de fer bastants. Després, publicitat, tal com vos he explicat abans, hi ha molta gent que sap que la Viquipèdia és una plataforma molt important i que quan cerques en el cercador de referència de les primeres informacions que surten són de la Viquipèdia, llavors és important que si tu tens una empresa o si tu tens un grup de música o el que sigui que està a la Viquipèdia, la gent ho sap que això és important i per tant és per això que molta gent ve a la Viquipèdia a posar el seu article, a xerrar del seu llibre, com deia aquell. A part de publicitat, mirant de corregir articles amb faltes d'ortografia, articles amb, que són traduccions automàtiques d'aquestes que podrien fer els meus alumnes de secundària, que agafen un text en castellà, ho passen per traductor automàtic o ho ferren i no ho llegeixen, i això en tenim bastant, mirant de solucionar-ho. Després, una cosa que és molt important és que la Viquipèdia és lliure, no pot utilitzar informacions que tinguin drets d'autor, perquè després la Viquipèdia s'ha de poder utilitzar de qualsevol manera. Això vol dir que no podem utilitzar informacions o imatges que tinguin drets d'autor. Per tant, tot el que siguin violacions de drets d'autor els haurien de llevar. I això també és una de les coses que fem. Articles no admissibles que xerren de jo què sé, a la millor de carnisseries o de o de clubs d'esplai, o de coses, o de persones que potser no tenen, no compleixen els criteris per la Viquipèdia. I després hi ha articles no neutrals, que estan esbiaixats, escrits des d'un punt de vista, només des d'un punt de vista, etc. Aquests serien allà on dedicam una mica més de feina, perquè si hi ha qualque problema d'aquests dona molt mala imatge. També si hi ha faltes de sintaxi o això, però en aquest cas sí que ajudaria molt a dir que la Viquipèdia no hi ha ningú que la revisi, etc. A més de persones humanes que revisen els canvis recents i això, tenim una sèrie d'eines que ens ajuden a corregir coses en massa. Quan t'has de corregir un article, tu ho pots fer manualment i no passa res. Però si has de revisar centenars o milers o centenars de milers d'articles, a la Viquipèdia tenim uns usuaris robotitzats que corregeixen faltes d'ortografia, que corregeixen moltes altres coses. I per sort ens ajuden bastant. En aquest cas, vos mostraré només un petit vídeo molt curt, que és d'un robot que corregeix Tanica i ho converteix a Vedà. D'acord? Llavors, has d'anar alerta. Els robots poden ser de dos tipus, que cada vegada que trobi una coincidència de Tanica te demani i tu li donis el vistiplau, o que actuïn automàticament si estàs absolutament segur que tots els canvis que ha de fer seran correctes. En aquest cas, jo li vaig demanar que sí, que me demanàs, perquè hi havia casos, per exemple, hi havia un cas que era d'ortografia. L'article d'ortografia xerrava de Tanica i no era incorrecte. Ho posava com un exemple. Llavors, això ho has de tenir en compte. Sembla una mica negre, tas blanc i totes aquestes coses. El que heu de tenir en compte simplement és que és una eina que ens pot ajudar a corregir coses en massa. Ara hauria de tornar enrere, perdoneu. Aquí fixeu-vos que li dic aquí dalt que Tanica més A i el canvia per Avedà.
D'acord? Hi ha una A inicial, per tant, ha de posar apòstrof. I ha trobat 44 pàgines de tota la Viquipèdia i aquí ja n'està corregint una, en vermell el que estava, en verd el que corregeix. I això és... Aquí li posaràs que no vull fer canvis, però si li posaràs que sí que fes canvis, faries canvis automàticament. Sí, t'ho troba, t'ho canvia, etc. Això és una... Sí, és... tenir que ho canvia per avedar. Llavors, aquests robots duen una mica de feina a l'hora de pensar quins canvis has de fer, perquè has d'anar molt alerta a no corregir coses que no s'han de corregir, però una vegada estan més o manco ben programats, te poden estalviar moltíssima feina en tot això. I d'això també en tenim. Per tant, també els robots no funcionen tots sols. Vull dir, hi ha persones darrere els robots que pensen quins canvis han de fer. Llavors, no deixen de ser una eina al servei de les persones. Bé, i ara amb el poc temps que me queda, m'agradaria manco mostrar les dues pàgines, les de canvis recents i les de pàgines noves, perquè vegeu una mica què faria jo si hagués d'estar fent feina ara mateix revisant la qualitat de la Viquipèdia. La dels canvis recents, si no en recordeu, és la pàgina que vos he dit que és el que està passant ara mateix. Aquí ara mateix hi ha hagut algú que ha editat Caspar David Friedrich i li ha llevat 358 octets. I és una persona, si aquí hi ha un número, vol dir que no és una persona, és un anònim, que no s'ha registrat. D'acord? Llavors, jo el que faria en aquest cas seria, per exemple, mirar, això acaba de passar ara mateix, això és aquí, 11:28. Llavors, fixeu-vos aquí que ha posat aquest senyor, a un costat tenim el que hi havia abans i s'ha posat el rotllo, el loco, bullshit i tot això. Això, evidentment, és un alumne que està a una escola i està esborrant informació i està posant bullshit i loco i totes aquestes coses. Ho sé perfectament perquè jo som professor de secundària. Per tant, és tipus d'edicions que faria una persona que s'avorreix molt. Llavors, en casos com aquest, ara ja ho ha fet qualcú, diria. No, n'ha fet unes quantes, fa una estona que fa edicions, ho veus. I jo ara és perquè no estic logatjat amb el meu usuari, però si estàs logatjat me sortiria un botó que simplement podria revertir totes aquestes edicions. D'acord? Fins i tot és millor esperar que hagi acabat de fer tots els seus canvis. I una vegada acabat, tornes enrere tot i ja està. Però fixeu-vos que ho han fet a l'atzar i han trobat un alumne que s'avorreix. Jo vos he dit que passava això i és així. I l'altra pàgina que vos volia mostrar és aquesta de les pàgines noves i aquí no surten en groc perquè precisament no estic registrat, però aquí sí que poden veure les pàgines que s'han creat i si n'hi hagués qualcuna que... això, jo aniria revisant totes aquestes d'aquí i aniria mirant si n'hi ha qualcuna que no compleix els requisits. Aquest company és un company de Mallorca, en Antoni Salvà, que ara està fent bastant d'articles sobre químics. D'acord? Bé, només perquè vegeu que aquestes dues pàgines, tant de canvis recents com de les pàgines noves, és el que ens permet controlar més o manco tot el que entra a la Viquipèdia i fer una mica de filtrat de... aquest alumne que ha posat ara Cacaculo Pedopis, això seria el més evident. Després hi ha moltes altres feines que són més difícils de detectar. Aquesta és molt fàcil de detectar i no té cap problema. Però hi ha altres tipus de tasques de manteniment que sí que potser serien una mica més difícils. I ja per acabar, algunes conclusions. Això molt a nivell personal, perquè l'experiència de cadascú és la seva, però diria que tenim un entorn bastant hostil per mantenir la qualitat. Una eina que permet que tothom hi editi és una eina, diguéssim, complicada de gestionar per principi. Ha estat oberta, per tant pot créixer molt i que és complicada. Publicitat, vandalismes, gent que potser ho intenta fer bé però ho fa malament, amb tota la bona voluntat del món.
Llavors, això fa que moltes vegades s'acumulin tasques de manteniment. Algunes tasques de manteniment se les van acumulant, però en general també he de dir que malgrat això, malgrat que és un entorn hostil, vull dir que hi poden entrar alumnes de secundària o fins i tot de primària a escriure coses, malgrat això, crec que en els darrers temps només hi ha hagut un augment. Abans hi havia molt d'augment de la quantitat, però jo diria que darrerament també s'ha millorat molt la qualitat. Evidentment, se necessita millorar molt tot, però el manco la qualitat, hi ha bastantes persones que ja estan fent feina perquè millori. I vos he intentat fer un tastet perquè vegeu una mica quines són aquestes eines i quin mecanismes de control tenim. I això seria tot. I ara passarem a la següent ponència a càrrec de Ramon Garriga, amb l'ajuda de Toni Hermoso, de la Fundació Torrents i Vern, Ramon Garriga. I val a dir que Ramon Garriga és enginyer industrial per l'Escola d'Enginyers de Barcelona, especialitat tècniques energètiques. Ha estat cap d'operació a la central nuclear de Vandellòs 1, responsable de l'àrea d'energia de la Fundació BTEC pel campus del Besòs, director del IREC, Institut de Recerca en Energia de Catalunya, degà del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, cofundador i president de l'ICT, Institut Català de Tecnologia, vocal del Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible de Catalunya i vicepresident de la Plataforma Espanyola per la Indústria de la Ciència, autor d'articles tècnics del capítol Indústria del segon llibre blanc del canvi climàtic a Catalunya i del llibre de bibliòfil L'energia entre el risc i l'esperança, coautor del capítol Energia del tercer llibre blanc del canvi climàtic a Catalunya. I en l'exposició que ens faran sobre proposta de fòrum terminològic, científic i tècnic al Viquiterm, l'ajuda Toni Hermoso, que pertany a la Societat Catalana de Biologia, és bioinformàtic i desenvolupador web, llicenciat en bioquímica i doctor en biotecnologia per la UAB, treballa en els serveis tècnico-científics del Centre de Regulació Genòmica a Barcelona, és membre de la Societat Catalana de Biologia i de Soft Català. És també membre de Soft Català i membre fundador de Mical Wikimedia i des del passat gener n'ocupa la presidència. Es considera un activista per la ciència oberta, el programari i el coneixement lliure. Deixem la paraula, doncs, a Ramon Garriga i a continuació a Toni Hermoso. Bon dia, moltes gràcies. Com veuen pel currículum, poc tinc a veure amb la terminologia, en català en principi. Però la Fundació Torrents i Vern va néixer fa molts anys, molts de vostès no la coneixen, però porta més de 40 anys d'existència treballant per la terminologia científica i tècnica en llengua catalana. Va ser una iniciativa, s'ha d'emmarcar el seu naixement, per tant, permetin-me 5 minuts per explicar l'evolució, o sigui, què s'ha anat fent i per què hem arribat al Viquiterm. S'ha d'emmarcar el seu naixement amb la democratització de la Universitat Catalana. Érem en l'any 75, quan un grup de professors no numeraris de l'Escola d'Enginyers de Barcelona, llavors encara no era Politècnica de Catalunya, van proposar al claustre la necessitat de fer dues coses. Només fa 40 anys, l'any 75, concretament a l'abril del 75. Fer classes de català a l'escola a dos nivells, classes a nivell de comprensió per a persones que desconeixin la llengua catalana i classes d'escriptura i gramàtica per a persones que la coneguin parlada, però que perquè no havíem anat a l'escola catalana, doncs no, l'escriptura era un problema. I proposen en la mateixa proposta el promoure una fundació per l'estudi de la terminologia tècnica i científica catalana a la que li van posar el nom de Joaquim Torrents i Vern, recordant-se d'un catedràtic que havia estat a l'exili i que acabava de morir, i que va ser el que en aquelles mateixes dates va ser el que va proposar, cosa que semblava molt important en aquells moments,
que l'Escola d'Enginyeria o que l'Escola d'Enginyers participés en el Congrés de Cultura Catalana. O sigui, aquesta va ser la roda de donar el nom de Joaquim Torrens i Vern a la Fundació dintre d'aquest marc de democratització de la universitat i promogut pels professors no numeraris, els cèlebres PNN d'aquella època. Això va anar prenent forma i llavors van ser bàsicament dos col·legis professionals els que van donar els recursos perquè aquesta fundació pogués començar a treballar. Concretament van ser el Col·legi d'Enginyers i el Col·legi d'Enginyers Tècnics Industrials. La fundació doncs, va tenir l'autorització de poder començar la seva actuació el 20 de juny de l'any 78. I, com diuen els seus estatuts, els objectius fundacionals eren l'estudi, difusió i promoció de l'aplicació de la llengua i la cultura catalanes en els camps tècnic i científic, principalment a Catalunya, mitjançant la realització de treballs de la pròpia entitat, concessió de beques, ajuts i subvencions a persones o entitats, organització de cursos, seminaris, concursos i certàmens, distribució de premis a les persones que es distingeixen en el camp de la finalitat fundacional i l'edició o distribució de llibres i revistes que contribueixin a la finalitat expressada. Un menú ampli, però pensem que en aquells moments, amb l'excepció de l'Institut d'Estudis Catalans, no hi havia pràcticament altres organitzacions que tinguessin finalitats pròximes a les que aquesta fundació es va autoimposar en aquells moments. Posteriorment, amb el temps, evidentment, ha nascut el TERMCAT, Serveis de Llengües i Terminologia a les universitats, és a dir, i llavors la fundació s'ha dedicat a fer tasques, diguem-li, complementàries, tasques de suport, d'impuls, d'estímul, en la mesura del possible. Afortunadament, a dintre del patronat de la fundació, sempre hi ha hagut persones que n'han sabut més que altres en temes de terminologia. Vull dir, per exemple, en aquests moments tenim la sort de tenir en el patronat, en la Maria Rosa Mateu, en el Jaume Martí, en el Ramon Sastres, i persones que aquestes són qüestions que no els hi són tan alienes com ens podrien ser d'entrada amb algú altre. Llavors, coses que s'han fet. Doncs el projecte Scriptorium amb l'Institut d'Estudis Catalans, del que ara s'estan encara extraient, diríem, mots, que tenia per objectiu, o té per objectiu, l'edició de manuals tècnics i científics manuals, és a dir, que tinguin un ús ampli, bastant transversal o força transversal, el més transversal possible, on hi hagi terminologia nova i que, per tant, traduïda al català, vull dir, i hàbil per ser usada per aquells que necessitaven tenir una traducció catalana de termes científics i tècnics. S'han donat els Premis Torrens i Vern, també amb l'Institut d'Estudis Catalans, el Premi Enric Freixa, que va ser el primer president de la Fundació Torrens i Vern. S'han fet diàlegs de terminologia, és a dir, una sèrie d'actuacions sempre, diríem, a partir del moment, complementàries. Un projecte Obertes va ser el primer pas per publicar en xarxa un d'aquests manuals genèrics, en aquest cas va ser de teoria de la comunicació, és a dir, en un moment determinat ens trobem amb dues dificultats, diguem-ho així. Per un costat, que cada vegada és més difícil obtenir fons. Nosaltres havíem obtingut fons per projecte obert, per projecte Scriptorium, havíem obtingut fons per la publicació dels diccionaris de física i química en xarxa amb el TERMCAT. És a dir, això s'aprofita la crisi, dic s'aprofita perquè en molts casos no és del tot justificat, doncs per disminuir les aportacions. I per un altre costat també observem que, per exemple, en els dos premis abans esmentats, tant amb el Premi Joaquim Torrens i Vern com amb el Premi Enric Freixa, la quantitat d'exemplars, la quantitat de sol·licituds pel premi disminueix d'una manera dràstica. Llavors, ens plantegem, el patronat pensa a veure amb què podem ser útils amb el pressupost de què disposem en aquests moments i per complir amb els objectius de la Fundació, que són la promoció de la terminologia científica i tècnica en llengua catalana. I ens adonem que, per un costat, el predomini de l'anglès, que és l'idioma generalitzat en l'àmbit científic,
i per una altra, el ritme accelerat de desenvolupament científic i tecnològic que estem vivint en aquests moments, comporten que per molt bona voluntat i per molt treball que facin les entitats, diríem, oficials, Termcat, Institut d'Estudis Catalans, per mantenir al dia el nostre idioma, per mantenir al dia el català amb tota aquesta terminologia científica i tècnica que es va generant a ritme accelerat, repeteixo, i en un moment on les xarxes, etc., si no actuem a temps, imposen mots que després és difícil de variar i que, en definitiva, són barbarismes, què podríem fer per intentar no solucionar-ho, potser nosaltres ja som conscients de les nostres limitacions, però sí per donar un pas important en aquest sentit. I és quan va néixer la idea del projecte Viquiterm. Què és el projecte Viquiterm? Què pretén aquest projecte? Doncs pretén el següent. Ser un fòrum obert a on tots aquells que es trobin amb un mot, amb una paraula nova, amb una paraula en anglès, amb qualsevol idioma, que no té una traducció ja oficial en qualsevol dels repositoris, diríem, que oficials que hi pot haver, el Cercaterm, etc., que pugui entrar en aquest fòrum, posar aquest mot, poder dir, escolta, jo m'he trobat amb aquesta paraula que pel context penso que es podria traduir per X o no, o senzillament posar el mot, i iniciar un diàleg en aquest fòrum obert sobre aquesta possible traducció que pogués derivar amb l'adopció d'una traducció provisional, que no és l'oficial, però que almenys tingui un consens per part dels especialistes en la matèria i especialistes en terminologia que hi vulguin entrar. Per això parlem sempre d'un fòrum molt obert amb la participació de qui hi vulgui participar, i ja no només amb el fòrum, sinó fins i tot amb l'organització del fòrum. O sigui, la Fundació Torrents i Bern és molt oberta, és a dir, que si hi ha algú que vol aportar i diu, escolta, a mi m'agrada, estarem encantats de que es faci. És un projecte, i els que durant la nostra vida professional hem fet molts projectes, perquè doncs forma part de la professió, sabem que els projectes, perquè funcionin, hi ha d'haver un impuls, i això és el que pretén fer la Fundació Torrents i Bern, però que han de ser oberts, han de permetre la participació de qui vulgui participar, i també sabem que hi ha projectes que arriba un moment en què fracassen, no. Com també qualsevol projecte sobre la marxa pot modificar-se, es pot millorar, es pot canviar, etc. Estem oberts a tot. El que sí que estem disposats a fer, i farem en una primera etapa, és d'una manera senzilla i d'una manera humil, per dir-ho d'alguna manera, començar. És a dir, tenir una plataforma on, i perquè aquesta plataforma no es mori, hem estat en contacte amb els serveis lingüístics de les universitats, hem estat en contacte amb centres científics, per veure, i això serà el que haurem de fer en una segona etapa, que hi hagi professors, que hi hagi científics que coneguin i vulguin jugar en aquest projecte. És a dir, que des del bon començament hi hagi incorporació de paraules, hi hagi diàleg, hi hagi participació, perquè sense això tots sabem que un projecte d'aquest tipus acaba morint-se. I llavors la funció de la Fundació és trobar aquestes persones que ajudin a impulsar-ho, parlar amb elles, mantenir el sistema. Llavors, quan vam tenir aquesta idea més o menys travada, vam pensar, bueno, i qui és que ens pot ajudar a tirar això endavant des del punt de vista tècnic, des del punt de vista, diríem, pràctic? I, evidentment, vam pensar en Miquel Viquipèdia, i aquesta, diríem, i amb la col·laboració de Miquel hem tirat endavant des de ja fa bastant de temps, i d'una manera molt concreta amb el Toni Hermoso, que a part de les seves, diríem, de la seva dedicació a la biologia, ha estat un suport extraordinari per poder tirar endavant això. S'ha fet un sistema obert, un sistema escalable, tant de bo que... És a dir, la Fundació, hem parat qualsevol altra activitat per dedicar els diners que tenim a tirar endavant aquesta primera fase del projecte,
si tenim la sort, que esperem que sigui així, de que el projecte creixi, de que així és com de moment hi haurà un sol fil, li diríem, i qualsevol que hi entri entrarà en el mateix lloc, esperem amb el temps poder-ho fer per categories, llavors el projecte és escalable i estem segurs que trobarem els recursos necessaris per tirar-ho endavant. Però primer, és a dir, hi ha aquesta fase inicial on hem de poder ensenyar alguna cosa als professors i científics que hem d'animar que hi participin, i després el temps dirà. Vull dir, aquesta primera fase la voldríem tenir-la feta abans del setembre per poder començar a contactar el professor, aquestes persones, aquests professors o aquestes persones que vulguin, diríem, participar-hi d'una manera més activa, començar al setembre. I bé, a partir d'aquí, com repeteixo, és un projecte que, amb el qual hi dedicarem tot l'esforç que calgui i pel qual, repeteixo, des del punt de vista tècnic, és Viquipèdia, és Amical Viquipèdia, qui, i per això ara doncs, serà el Toni Hermoso, que és qui ha treballat, en els darrers temps doncs, també amb l'Esther Bonet, o sigui, estem aquí molt ben, president i secretari d'Amical Viquipèdia, i esperem que doncs, entre els presents hi hagi més persones que s'animin a participar-hi. I ara doncs, serà el Toni el que ens farà una primera imatge de com serà aquest foro des d'un punt de vista pràctic. Sí, hola, bon dia, moltes gràcies a en Ramon. Bàsicament, ja ho ha explicat tot en Ramon, no? No sé si ara posa pantalla, plac. Molt bé, fantàstic. Molt bé, doncs simplement repetiré alguna de les notes que ja ha comentat en Ramon molt bé abans, no? Bé, aquí, si algú vol veure aquestes notes, podeu anar a aquesta URL, aquesta curta, no? Aquí queda aquí, no sé si tindreu temps d'agafar-ho i posar-ho, però bé, ho faré també la propera presentació perquè és útil la gent mentre va mirant-ho que pugui accedir-hi. I la idea, com que hem parlat abans, no, és el tema bàsicament de que en aquest fòrum que plantegem, no, ens reflexionem. Ui, sí, digue'm. Només, perdó, una... Sí. Sí, ara. No, només una cosa que he deixat de dir, que crec que val la pena, vull dir, abans de que tu continuïs, sí, Toni, sí, sí. És que evidentment he dit que tindríem un repositori provisional. Tot el resultat d'aquests diàlegs, el Viquiterm ho passarà al Termcat, perquè Termcat i Institut d'Estudis Catalans siguin els que realment tinguin aquestes eines, diríem, per oficialitzar, per dir-ho d'alguna manera, les traduccions. No? Crec que calia dir-ho. Sí, exacte, exacte. En aquest sentit, no? El que volem fer amb aquesta plataforma, que volem plantejar amb la vostra col·laboració, de fet som aquí bàsicament perquè vosaltres, poder comptar amb vosaltres per definir aquesta governança de tot plegat, no? Volem intentar ajuntar el que seria el tema de col·laboracions, no? Que puguin participar perfils molt diferents, que poden ser tècnics lingüístics, poden ser professionals dels diferents àmbits científico-tècnics, caps dels diferents instituts, pot ser el Termcat, de Filològica, etcètera, etcètera. Volem fer que tot això sigui transparent, una cosa que és important avui en dia, crec que és molt important que tots els processos de decisió puguin ser transparents i hi hagi una rendició de comptes, bé, d'aquí a aquí hi ha una referència i tot això. Crec que això és especialment important en aquesta casa, després de tot el renou que va haver-hi amb el tema dels diacrítics i tot això. Jo he tingut l'oportunitat, per exemple, de parlar amb els companys que estan el grup d'intentar d'apropar, per exemple, el que seria a la societat, tota la feina que es fa a la filològica i tot això, no? És una cosa que després de tot el que va haver-hi doncs es va veure que calia millorar, i en aquest sentit nosaltres també tenim aquesta voluntat de que, bueno, tenim un gran nombre d'institucions i d'autoritats i d'acadèmics, i crec que és important també aquest compromís respecte a la societat. I un altre aspecte que jo crec que és el que hem de treballar més, és el que has comentat, és el tema d'autoritat, no? Com gestionem tot el tema d'autoritats en el sentit acadèmic, no? Els altres sentits, no? Dintre d'aquestes plataformes obertes, no? Això no seria, òbviament, una Viquipèdia, però o sigui, volem fer uns models mixtos d'això, no? Com incluïm també les institucions, el fet de la meritocràcia, la gent que, per exemple, doncs, està fent molta feina, es veu, doncs, ostres, doncs, hi ha les propostes estan ben treballades, amb moltes referències, no? També el grau de participació. Totes aquestes coses, doncs, precisament som aquí per demanar-vos la vostra reflexió, la vostra col·laboració, no? Com podem fer-ho de tal manera de tenir
tenir un sistema que ens ajudi a tots plegats a tenir una terminologia en català doncs amb èxit, efectiva, no? I que al final els científics i els tècnics emprin el català de forma primària. No? I res, jo ara, aquí se'm limita els conceptes, però potser per no allargar-me massa, el que us ensenyaré és un prototip que tenim, ops, ja del sistema. Si és a Viquiterm.cat, encara no hi ha registre, doncs bàsicament a nivell tècnic, si us interessa, això és un discurs, és un sistema de fòrums, bàsicament que ja és un dels sistemes de fòrums més importants que hi ha avui en dia, i que doncs, ara la feina que ens queda és intentar doncs, adaptar-ho a tot el que hem dit. No? Aquí en podem veure, doncs, no sé, tenim una categoria, biologia, i li dèiem, per exemple, el que dèiem abans, doncs, aquí, doncs, vinga, pots plantejar preguntes, no? Doncs mira, aquí algú pregunta, doncs, com es tradueix heatmap, no? Doncs mira, doncs, en aquest cas era una cosa molt fàcil, això passarà molts cops, i aquí també com gestionar la moderació de tot això, és, mira, doncs no, això ja s'existeix en el TERMCAT, doncs diu gràfic d'intensitat de colors, no? I en un cert moment, doncs és possible que la gent li doni com a solucionat, per exemple, no? O si això canvia, doncs bé, aquí es pot canviar, per exemple, aquí, i la solució seria aquesta, no? No sé, i també, això també dona un marge molt important, doncs, per exemple, a la gent que esteu treballant al TERMCAT o en altres institucions i esteu veient terminologia, clar, vosaltres potser decidiu una cosa, sé que s'envien també als grups professionals que donin el seu parer, però a vegades la gent fa el que vol, també, no? I doncs d'aquesta forma també és una forma de també tenir una miqueta el sentiment d'aquestes coses, no? Que espero que pugui ser útil. I això és, Ara ja mencionaré també algunes coses que, alguna terminologia que farem servir al fòrum i que hem de debatre. Parlaríem de categories, també quan diem categories són, a veure, al final també, tot i que la terminologia pot ser molt àmplia, al final la gent parla de terminologia d'alguns àmbits concrets, no? Pot ser biologia, pot ser matemàtiques, no sé, no? Una cosa a decidir és també quins àmbits generals, no? Quin grau de solapament, no? D'això hi ha entre aquests, no? Això és una decisió que s'ha de prendre, perquè a nivell de funcionament, també de definició, quins són els moderadors de tot això, té una repercussió, no? Els temes són la gent que pregunta, el tema d'etiquetatge, que això és una cosa molt típica avui en dia, també, i bé, com definir les solucions, no? I què t'implica la solució, no? També el que ha dit en Ramon, un cop algú fica una solució, com funcionarà això, com s'arriba? S'enviarà al TERMCAT, etcètera, etcètera, no? Tots aquests procediments, tots aquests aspectes, és molt important que ho puguem debatre, no? Bé, també a nivell d'usuaris, una cosa molt important és definir també els grups de gent especialitzada en això, també el grau de confiança de la gent que participarà, moderació, tema de gamificació, no sé si us sona el tema, que és una cosa molt important, també perquè volem que la gent participi, com l'engresquem a que participi, no? Quins elements hi ha d'haver-hi, no? Es parla molt de gamificació perquè s'engresquin més, no? Si és important que tinguin, podríem dir, com insígnies, com medalles, no? Per exemple, tècnics, per exemple, de lingüístics de la universitat, que aquesta feina i aquesta ajuda en aquest sistemes els permeti ser reconeguts d'alguna forma, perquè és molt important que a la gent que treballem en el sector públic, tota aquesta feina que al final és per al públic, també tingui un reconeixement i se'ls reconegui la seva feina, i amb això crec que val la pena que ho considerem. I bé, doncs aquí per resumir, que ja ho hem parlat abans, coses per fer, doncs, pensar aquestes coses de categoria, aquesta taxonomia, tot això és una cosa que hem de pensar. Tot aquest tema de permisos, grups, quin sentit té, com ho encaixem amb l'autoritat, és una altra cosa que està oberta, perquè ho pensem entre tots. Aquest tema de les insígnies, un sentit ampli també, com ajudem a la gent que participi i està deixant el seu temps, potser durant el seu temps també de feina, però amb això doncs, perquè sigui reconegut i hi hagi un reconeixement, no? S'ha parlat també de governança i tot això, i una feina, que això és molt més tècnica, una cosa que farem també és aprofitar en aquest projecte, que com a mínim funcioni o no d'això, el que farem és localitzar la interfície del discurs, no? Ja que és una plataforma que s'està fent servir molt, posarem els recursos també per tenir-la plenament traduïda al català. I això és, espero que el que hem explicat avui, si ara tenim una estona després d'aquestes jornades, no? Que podem parlar al respecte i mirem com seguir tot plegats. Moltes gràcies. Moltes gràcies als qui heu intervingut, amb idees noves. Per una banda, doncs, celebrem gairebé, com qui diu, la majoria d'edat de la Viquipèdia, no? I per altra banda, doncs, hi ha projectes nous que volen tirar endavant. Concretant per el possible debat, tenim encara una part que ve a continuació, que és la part de la taula rodona. Hem de donar pas doncs, a l'Ester i als tres membres de les societats filials
que han tingut bones pràctiques en aquest sentit. Hi haurà temps, crec, a la part final de poder fer més d'una pregunta. I, per tant, doncs, jo d'entrada em retiro, ens retirem i deixem i donem pas doncs, a aquesta tercera fase que moderarà doncs, l'Ester Bonet. I cridem a la taula el Toni Hermoso, en Joan de Sola Morales, Toni Hermoso de la Societat Catalana de Biologia, Joan de Sola Morales per la Societat Catalana de Matemàtiques i Jordi Quadros de la Societat Catalana de Química. Val, doncs comencem la taula rodona. El nom de la taula rodona és Experiències de les Societats Filials en la Viquipèdia. Això vol dir que ara qui té qui ha de parlar és l'Institut d'Estudis Catalans i hem recollit tres persones que tenen experiència en terminologia i en la Viquipèdia. Primer li donarem la paraula a Joan Solà Morales, que parlarà en nom de la Societat Catalana de Matemàtiques. Ell és catedràtic de Matemàtica Aplicada a la Universitat Politècnica de Catalunya i doctor en Ciències per la UAB. És especialista en equacions en derivades parcials i les seves aplicacions particularment en temes de matemàtica industrial i de sistemes dinàmics de dimensió infinita. Va ser degà de la Facultat de Matemàtiques i Estadística de la UPC i ha estat president de la Societat Catalana de Matemàtiques. Des del 2012 és membre de l'Institut d'Estudis Catalans. Ell ens parlarà d'aquest projecte de revisió a la Viquipèdia dels termes que ells anomenen matemàtica intermèdia. Moltes gràcies per la invitació, moltes gràcies per donar-me la paraula. Estic molt, em sento molt honrat d'estar aquí. Crec que ens coneixem poc. Crec que els terminòlegs, crec que és la primera vegada en la meva vida que em dirigeixo a una comunitat que s'anomena terminòlegs. I potser alguns dels que m'escolten mai s'han dirigit a una comunitat que són els matemàtics, que és una comunitat que també existeix. Crec que ens comuniquem poc. Jo sóc un usuari de la Wikipedia, un usuari normal però freqüent, tant per raons professionals com per la meva vida, diguem, no sé, privada, perquè jo sóc una mica curiós. No sóc ni erudit ni filo molt prim, però la paraula salaúcida, que avui ha sortit per atzar, jo l'havia buscada, perquè abans de l'imperi otomà, un dia se'm va ocórrer pensar que devia haver-hi per allà, però jo no vull un llibre gruixut escrit en alemany que m'expliqui tot. Vull saber una mica de què anava. Bueno, jo usava això. En matemàtiques em passa una cosa molt semblant. Jo sóc especialista en algunes coses, però uso les matemàtiques en la seva globalitat. I hi ha moltes coses que no me'n recordo. Les tinc a un metre i mig, que és on tinc la meva petita biblioteca. Però com que estic davant de l'ordenador, jo les miro a la Wikipedia. Les funcions de Bessel de segona classe no me'n recordo si són les que tenen la singularitat a l'origen o no, o són les de primera classe. I ho miro, funcions de Bessel. Ho miro normalment en anglès, perquè, és clar, perquè sí, perquè ho miro normalment en anglès. I, però estic preocupat i ocupat en que la Viquipèdia en català s'enriqueixi. Bé, quan vam començar a pensar en això, com a Societat Catalana de Matemàtiques i a la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, vam pensar que havíem de focalitzar en el que creiem que seria el més eficient, que és el període de batxillerat i primer curs d'universitat. És a dir, els especialistes, en funcions de Bessel, les aniran a buscar en anglès probablement. Si estan en català molt bé, doncs magnífic, però molta gent a Catalunya que estigui interessada en funcions de Bessel no hi ha. Però batxillerat i primer de carrera, i quan parlo de matemàtiques no vull dir primer de matemàtiques, on la precisió és gran en les definicions i en els usos
sinó primer de, doncs, d'una enginyeria, d'economia, de química, del que sigui, que usen les matemàtiques, bueno, la integral, com es feia això, de què anava. I jo, que també dono primer, no matemàtiques, però sí els enginyers industrials, doncs m'havia trobat amb que hi ha algunes coses que ells no saben, els estudiants, i que jo els deia, mira-ho a la Viquipèdia. Coses, estic parlant de coses pels que us imagineu, coses, diguem, a nivell de secundària, però és allò que, com que no es pregunta a la selectivitat, no s'explica mai. Nombres complexos, binomi de Newton, per exemple. Això són coses que s'han de saber. I si un noi diu, no, és que a mi això no m'ho van explicar, jo li haig de poder dir, mira-t'ho la Viquipèdia, que allà està bé. Mira-t'ho. Bé, llavors vam fer un buidat finançat per la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè va haver-hi una persona que ho fes, que no se'n podia dir becària, perquè això genera drets laborals, em van dir col·laborador, col·laboradora, i aquesta persona va extraure dels programes de batxillerat i una mica de primer curs d'universitat, 315 termes, 315 pàgines de Viquipèdia, 315 articles, 315 entrades. Val? I les vam analitzar a un nivell una mica superficial per veure, no sé, si estaven bé, si això. La veritat és que estaven bé. Després també les vam analitzar de tipus, amb una anàlisi... com es diu això, no em sortirà la paraula, però a veure quantes consultes diàries tenien. I, molt important, en comparació amb el castellà i amb l'anglès. Us puc dir, per exemple, que l'any 2017 l'entrada que es diu nombre primer, que és un concepte de matemàtiques, tenia 60 visites diàries en català, 4.800 en castellà diàries i 5.000 en anglès. Com veieu, poca diferència entre el castellà i l'anglès, que és una mica sorprenent, hauria de ser el doble en anglès que en castellà, i de l'ordre de 50 vegades, perdoneu, ara necessito un momentet per concentrar-me en els números, però és una proporció raonable la que hi ha entre el català i el castellà en aquesta entrada, no pas en totes. Si ens mirem, bueno, això servia per detectar quines són les pàgines, diguem, més utilitzades dins d'aquestes 315 que nosaltres en dèiem la matemàtica intermèdia. Bé, ens vam trobar amb algunes sorpreses interessants, per exemple, però que vostès com a terminòlegs potser no els interessaran, però diguéssim que matemàticament en anglès les més consultades són les d'estadística. L'estadística és important als Estats Units i és important en els països diguem, de parla anglesa, més que a Espanya i a Catalunya. Però bueno, hi ha moltes altres que també és important. Nosaltres l'estadística també la incluíem. Llavors, un cop vam fer aquesta feina de preparació, vam fer unes quantes, estem fent encara unes quantes Viquimaratons, que són dues reunions anuals amb membres de la Societat Catalana de Matemàtiques per anar-nos mirant aquestes pàgines. La veritat és que el que hem vist és que estan prou bé. Però tenen algunes deficiències que són una mica difícils i pesadetes de millorar. I això estem flaquejant. Per exemple, els gràfics. Els gràfics no són prou bons, no de qualitat, prou adequats. Ara podria comentar algun exemple, però s'hauria de tornar a fer, perquè és un gràfic agafat d'un altre lloc i
no, potser no, no està molt bé. El gràfic dona molta feina i potser no fa molta il·lusió de fer-lo. És un dels problemes. Un altre dels problemes que hi ha és que, d'acord amb els estàndards de la Viquipèdia, hauríem de posar més referències, llibres, perquè la Viquipèdia tot es justifica. Això ho hem tret a tal lloc. Els matemàtics ho traiem perquè ho raonem. És veritat que ho fem així. I llavors ens costa de trobar referències. Potser ara estic exagerant, però és veritat que trobar referències per la fórmula del binomi de Newton no és molt fàcil. I trobar-les en català encara és més difícil. Doncs això és una feina que s'hauria de fer. I que els Viquimaratons figura que hauríem de fer, però és una feina que és una mica menys atractiva, acabar de polir. L'altre tema que s'hauria de polir en aquests articles és la tipografia. A la Viquipèdia, la tipografia matemàtica es pot fer essencialment de dues maneres, almenys aquesta és la meva pràctica. Una, incloure símbols aïllats, i l'altra, incloure fórmules. Un sol símbol també es pot posar com una fórmula. Queda molt millor sense comparació quan ho fas com una fórmula, perquè usa la terminologia del LaTeX, que el LaTeX és l'idioma que usem els matemàtics per escriure. I llavors, en un mateix text, per exemple, quan nosaltres diem si X és l'alçada de no sé què, aquesta X, que és una variable, ja la volem posar en una tipografia diferent. Normalment, això és slanted, això, cursiva. Però, tot i ser cursiva, és molt millor usar-la com a fórmula, no la X com una lletra cursiva. Tot això és una feineta que és pesadeta. I la gent ens desanimem. Val? Llavors, jo vaig pensar... Un dia vaig pensar a veure si l'Institut d'Estudis Catalans ens podria donar una mica de diners i pagar a algú perquè ho fes. Llavors vaig parlar amb un amic de Viquimèdia i em va dir, et demano que no ho facis. Va dir, molt bé, doncs no ho faré. Ja sé que en el País Basc es paga la gent perquè escrigui articles en basc, però et demano que no ho facis, perquè la Viquipèdia... és per amateurs i ho hem de mantenir. D'acord, callo. Però quedaran les cursives fluixetes. Això serà així. I els gràfics quedaran fluixets, també. Bueno. Ara farem, aquest any farem una cosa una mica diferent. El juliol en fèiem dos a l'any, de Viquimaratons. Aquest any, el juliol, farem una cosa una mica més àmplia que se'n diu un taller d'edició, o sigui, més elemental. Que s'hi està apuntant més gent que a les Viquimaratons. Però no és només per matemàtics, s'hi ha apuntat gent d'altres societats filials i, bueno, no sé, una cosa que estarà bé. Molt bé. Des del punt de vista terminològic, l'ús de la Viquipèdia, bueno, jo no en sé de terminologia, no en sé. De terminologia com a ciència, Però jo, sí, tots usem la Viquipèdia per saber com es diuen les coses. El binomi de Newton es diu binomi de Newton en català. En anglès no es diu binomi de Newton. Es diu teorema del binomi. Binomial theorem. Perquè tots sabem que el binomi de Newton no se'l va inventar Newton. Però aquí ni hem dit binomi de Newton. I, a més, no és un binomi. El binomi de Newton és la fórmula, és una fórmula, no un binomi, és una fórmula que et dona la potència d'un binomi. Llavors, jo no em vaig jo sóc una mica covard i no em vaig atrevir a canviar molt l'entrada de la Viquipèdia. L'entrada de la Viquipèdia és binomi de Newton. En castellà, si entres binomio de Newton, et redirigeix, perquè ells ja han fet un canvi, i et redirigeix a teorema del binomio, com en anglès. M'agrada més. Jo en diria
fórmula del binomi. Llavors jo vaig posar. Vaig mantenir l'entrada. Binomi de Newton, perquè tots en diem binomi de Newton, i encara que no ens agradi, ho hem de respectar, perquè jo li dic a un estudiant, mira't el binomi de Newton, ell es mirarà el binomi de Newton, no es mirarà la fórmula del binomi, de què em parla aquest senyor? Però vaig entrar i vaig posar. El binomi de Newton o teorema del binomi, però jo ho vaig posar en el text, és una fórmula. O sigui, em vaig acostar a la meva terminologia. La doctora Cabré, en la seva intervenció tan acurada i també tan ben feta, ha dit que a ella li agradaria que les coses tinguessin el mínim de noms possibles. Molt bé. Ella es tira d'una corda. Qui hi ha a l'altra banda de la corda? Jo. Però jo li reconec la seva autoritat i el seu dret a dir el que pensa. Però a mi m'agrada que a l'estudiant, quan li dic mira't una cosa, li haig de dir la paraula que li servirà per trobar-la, i és binomi de Newton. Mira't el binomi de Newton. Però quan jo m'expressi, procuraré adaptar-me a la versió anglesa, perquè sí, i en tot cas intentaré potser canviar-la una mica segons el meu gust i dir-n'hi fórmula, perquè és el que és. És la fórmula de la potència d'un binomi. Llavors, molt bé, comprenc que ella estiri, ella i tots els terminòlegs, suposo, de la banda, de dir, bueno, cada cosa tingui un nom, si pot ser, o com a màxim dos. Però els autors, els usuaris, no és que n'usem més d'una, és que volem usar-ne més d'una, segons el context. També és veritat que si jo fos químic, és clar, les coses tenen aplicacions industrials i tenen, en fi, s'ha de ser molt acurat. I amb els mil·ligrams no s'han de confondre amb una altra cosa. Però els matemàtics ens podem permetre de ser una mica més així. Molt bé, ja vaig acabant. Hi ha aquest tema de la tipografia, Wikipedia i tipografia, és un tema important, però no m'hi extem, només l'anuncio. La tipografia en matemàtiques, doncs, també és important. Més important és en química, però en matemàtiques també és important. I la Wikipedia no és un lloc molt fàcil on fixar-la, però hauria de poder-se fer. I de moment, doncs, em quedo aquí, perquè m'havíeu dit 10 minuts i quasi ben he fet 20. Gràcies. Dues coses importants. Una ha estat el jovent, aquest jovent que consulta tant la Viquipèdia, aquesta franja d'edat de batxillerat i primer de carrera, que hi precisament estàvem parlant, aquesta necessitat de polir la Viquipèdia per tots aquests alumnat. I una altra, molt important també, el que representa per la Viquipèdia treballar només en voluntariat, que representa començar a pagar gent perquè faci aquestes coses. Són temes també molt, molt importants per la gent que treballem a la Viquipèdia. Suposo que potser sortiran al debat o en podem parlar en un altre moment. Ara en parlarà amb Jordi Cuadros, de la Societat Catalana de Química. És professor del titular de l'Institut Químic de Sarrià de la Universitat Ramon Llull, dins del Departament de Mètodes Quantitatius, i doctor en Química per la Universitat Ramon Llull. La seva recerca se centra en la utilització de recursos tecnològics en l'ensenyament de les disciplines STEM. És vocal de la Junta de la Societat Catalana de Química des del 2015 i des del 2000 és Wikipedista. Des del 2000, quin any ets Wikipedista? 2007. Sí, una cosa així. Ocasional. De tant en tant. Jo. Sí, no ets d'aquests actius que ens ha sortit abans. En la seva presentació analitzarà quin és el paper i el valor que té la Wikipedia catalana en relació a la terminologia química en la nostra llengua. Sí, he portat alguna cosa per comentar, essencialment. A veure, em situaré al revés de com ho havia pensat, simplement per fer una mica l'encaix amb el que comentava en Joan. En el moment en què ha d'estar a la Societat Catalana de Tecnologia, doncs es va moure essencialment el projecte de l'IEC amb Amica Wikimedia, doncs, bueno,
es va valorar des de la Societat Catalana de Química, doncs hi afegíem, vam participar en algunes reunions i la veritat és que la dinàmica de la Societat Catalana de Química no ha anat a massa més. I per tant, més aviat el que he portat en el, per comentar o per posar sobre la taula és una mica la discussió més en general de química, Wikipedia, Wikipedia i terminologia. I amb això, doncs, hi haurà algunes coses que hem anat recollint, que hem anat discutint en diversos moments, diferents, i a veure què passa. Doncs, a veure si això avança, no avança, suposo que sí. Sí, si avança, però no, si miro aquí no anirem bé, perquè no va lligat, llavors no ens hi trobarem. Us comentava una mica, intento anar ràpid. Si ens situem en la part de la terminologia en química, essencialment la referència que tenim són els llibres de colors de la IUPAC. Si algú no sap què són, essencialment us puc dir que són uns quants milers de pàgines que sempre s'estan revisant, per dir-ho d'una manera ràpida. Aquí teniu essencialment doncs, els 8 llibres de colors, les edicions que hi ha hagut de cadascun d'ells, el més ref al final vol dir que hi ha revisions obertes, o sigui, projectes de la IUPAC que estan revisant part dels textos i, per tant, com això va avançant. Cal val a dir que des de l'Institut d'Estudis Catalans, Societat Catalana de Química i altres institucions han fet força esforços per traduir alguns d'aquests llibres i, essencialment, el que tenim traduït és això. Per posar només una referència, el llibre blau, el Blue Book, el de Química Orgànica del 93, l'edició del 93 la va publicar el 2017 l'Institut d'Estudis Catalans traduïda al català. Ja hi havia la del 2014 publicada. Sí, són feines brutals. Per tant, intentar mantenir tot això traduït, actualitzat, gestionar aquesta terminologia és una feina que probablement ens supera a tots. I per tant, ens situem en aquest mapa quan pensem en la terminologia química, és a dir, moltíssims termes que es van actualitzant i que anem avançant. Aquí com pot jugar la Wikipedia? Entenc que la Wikipedia pot ser útil si compleix 4 cosetes, com a mínim. Podríem posar més sobre la taula, però essencialment hauríem de poder dir que és correcte, o prou correcte, accessible, això ho tenim fàcil, però ja hi arribarem. És extensa, és a dir, conté, doncs, al mínim, si us deia uns quants milers de pàgines, probablement seria fàcil dir que tenim unes quantes desenes de milers de termes en química, en facilitat, recollits en aquests llibres de colors de la IUPAC i, òbviament, mantenim una actualització adequada. Pues, simplement us proposo de fer algunes miradetes amb exemples, doncs, a veure què veiem. Respecte a correcció, he agafat 3 termes. Element químic, reacció química i pH, per situar-nos. I essencialment el que he posat és la comparació de les definicions que tenim en el Gold Book, la referència de la IUPAC, que tenim la que surt de l'Optimot, és a dir, de les referències essencialment bevent dels diccionaris terminològics del TEMCAT, i el que surt a la Wikipedia catalana i anglesa. Aniré fent aquest doble joc, la catalana per mirar una mica què tenim i l'anglesa per dir on podríem arribar, una mica amb aquesta lectura. Si mirem element químic, com estem? Pues estem més o menys al mateix lloc a les Wikipedies que el TEMCAT, o sigui, en el mateix nivell de correcció, probablement totes tres una mica lluny de la precisió conceptual que té el Gold Book de la IUPAC, essencialment perquè tenim 2 nivells de definició, si tornem enrere, no només hi ha un nivell submicroscòpic, un nivell macroscòpic, les altres definicions de seguida es queden en un dels 2 nivells,
costa molt que mantinguem el doble nivell que té el terme. I això ens va passant en diferents llocs. No il·lustro els altres exemples, els he posat per escrit en la comunicació escrita, si no, als 10 minuts me'ls menjaré. Sembla que ja vaig a ritme de menjar-me'ls igualment, però... Accessibilitat, segona idea, aquesta molt directa. Una, òbviament, la Viquipèdia és accessible. Dos, si busquem termes de química en català, la Viquipèdia apareix al principi, primera pàgina de Google, i EC o TERMCAT no apareixen a primera pàgina, com a mínim en els quatre exemples que he provat, i el que sí que apareix és Enciclopèdia Catalana. A partir d'aquí, dues reflexions. Una, més val que cuidem la terminologia a la Viquipèdia perquè és un accés molt obert i, per tant, és la forma que hi accedim. I segona idea, potser hauríem de revisar des de l'IEC, des del TEMCAT, com aconseguim una indexació més adequada, perquè hi ha molt contingut, molt vàlid, hauríem d'aconseguir que fos una mica més visible. Extensió. Hi ha una eina que no ha sortit comentada, que es diu PetScan, que va molt bé si vols explorar una mica tot el que hi ha a la Viquipèdia. En català tenim 3.371 articles que podríem considerar de química. Això seria baixant al tercer nivell des de l'arbre de categories i excloent persones, excloent esdeveniments, excloent allò que normalment no tindríem en una referència terminològica. Podríem afinar més, però com una referència aproximada, dels quals doncs, uns 1.100 són productes químics. Si mirem l'anglesa, el mateix, fins al tercer nivell de l'arbre de categories, estaríem parlant de 60.000 articles, dels quals 18.000 són productes químics. Òbviament, 18.000 productes químics no els trobarem en cap obra terminològica, ni per casualitat, ni tan sols en els llibres de la IUPAC, com a tals. Exemples més concrets. Com anomeneu aquesta espècie? Suposo que tothom l'anomeni hidroni, no? Doncs fa més de 10 anys que la IUPAC diu que no s'hauria d'anomenar així. Els noms recomanats en la nomenclatura actual són oxoni o oxidani. I probablement oxidani és la primera vegada que el sentiu. Oxoni probablement l'havíeu sentit, l'altre probablement no. Òbviament no figura el TEMCAT i, per tant, de moment és una traducció que he assumit que hauria de ser així. Per tant, algú que la validi quan tingui el moment. O algú que se l'apunti per... Ens entenem. Com ho tenim? Doncs resulta que la Viquipèdia Catalana és l'única que cita els tres termes. Hidroni, oxoni i oxidani. I l'única que fa la referència que hidroni és un terme que hauria d'estar en desús. Això no passa ni en el Goldbook de la IUPAC, ni passa en el TEMCAT, ni passa ni tan sols a la Viquipèdia anglesa. Aquí estem bé. La història del tenis... No m'entretinc, és igual, deixem-ho estar. Però en qualsevol cas sí que és interessant visualitzar doncs, la història d'edicions del terme. Encara que només sigui per dir que la història d'edicions de la pàgina de la Viquipèdia segueix tots els canvis que s'anaven comentant des de TEMCAT, Societat Catalana de Química en el seu moment, és a dir, va seguir tot amb un parell de mesos de diferència, l'esperable, el temps que diu perquè s'estabilitzi i arribi la notícia, doncs
van haver-hi tots els canvis que s'anaven proposant. És a dir, després l'1 en septi, moment en què la IUPAC accepta els noms, els mitjans proposen terminologia, sembla que la Carrasona és Tannès, l'agafen, després Tancat proposa noms, un cop escoltada la Societat Catalana de Química, i el nom que es proposa és Tannesi, i la Viquipèdia ho recull, i després es revisa Tennes i la Viquipèdia ho torna a recollir. L'actualització, millor de la que podríem esperar. Millor que això no crec que puguem anar-hi. Ho deixo pràcticament aquí. No sé si coincidiu amb mi, però mirant una mica algunes coses, diríem, sobretot pel tema d'accessibilitat, jo diria no podem ignorar la Viquipèdia, i per la resta d'idees que posava sobre la taula, no estem tan malament. Òbviament, podem millorar, podem anar avançant. Hi ha feina a fer, però aquí ho deixo com a mínim per la banda de química. Molt bé. Després, en el debat, segur que sortiran també qüestions. Ara ja passem al Toni Hermoso. Abans ja us han explicat qui és. Jo només us diré que és com a membre de la Societat Catalana de Biologia, ha muntat Viquimaratons, i el que voldrà explicar-nos és precisament aquestes Viquimaratons que s'han dut a terme a Barcelona i a València, com han posat èmfasi en especial en qüestions relacionades amb la terminologia de l'àmbit científic. De passo la paraula. Hola, de nou. Perfecte, doncs ara també tinc les pantalletes. Molt bé. Doncs aquesta, com abans, per fer-ho fàcil, i si voleu mirar-ho a casa, teniu aquesta URL, l'apunteu, bueno, ja en farem difusió després, però bé. En tot cas, ho podeu mirar al mòbil i tot això, que simplement és el guió d'aquesta xerrada, no? Que tampoc em vull estendre molt. No? Bàsicament, primer, faré una miqueta de promoció de la Societat Catalana de Biologia. De fet, no sé si ho sabíeu, això ho podeu veure a Viquipèdia. És la primera filial de l'Institut d'Estudis Catalans, des del 1912, és una de les primeres. De fet, fa uns quants anys ja de fet van fer el centenari. Des d'això, no? A més, és una filial molt, molt activa, si no equivoco hi ha uns 1.500 membres o així, i estem molt contents de moltes activitats, tenim moltes seccions. Realment, no segueixo tampoc la resta de filials, però estem molt contents de la nostra feina. I bé, doncs, a nivell de terminologia, jo he d'admetre que la meva xerrada no serà molt, no soc expert en terminologia, soc més viquipedista i bioinformàtic, no? Una cosa que recordo, fins i tot quan era estudiant universitari i tot això, ja em vaig fer soci estudiant, no? És un el que cal saber, no sé si ho coneixiu, de fet, jo recordo que va ser una realment de les coses que donava, que sempre que rebia la revista i tot això de la societat, no? També aquests fulls, és una cosa que crec que ara ja no es fa, però crec que tinc la impressió que realment va fer una gran tasca de popularització, també de fer conèixer també el científic, els biòlegs catalans, doncs, termes com havien de traduir certs termes, no? I també, bé, qüestions generals de llengua catalana. Realment la tasca que es va fer és important. Si teniu l'ocasió, aquí, quan arribeu a casa ho mireu, si cliqueu aquí podeu anar a totes les fitxes de què cal saber. I jo encara m'ho miro perquè trobes coses que, ostres, tot i els canvis que podria haver hagut, encara són útils i està molt bé. Molt bé. Bé, ara això més o menys intento explicar, que hi ha una figura que de fet hi ha molt de debat, també, són coses que podem debatre també entre vosaltres i també amb els altres companys, que és això, que és la figura de viquipedista resident. Què és això? Viquipedista resident és bàsicament una persona que normalment està a la Viquipèdia, que potser per un interès en les temàtiques d'això, doncs ajuda a una organització, una institució, normalment són museus, biblioteques, però poden ser altres coses, poden ser societats filials, i per intentar aportar el coneixement que s'hi produeix, no? o els elements, obres, el que sigui, doncs a Viquipèdia. No? Tenim moltes, si cliqueu aquest enllaç podreu veure molts casos, no? I jo fa uns quants anys, mig així, tampoc d'una forma molt, molt, molt,
molt ferma, molt seriosa, si volem dir així, però com a mínim com a experiència vaig intentar ser-ho amb la Societat Catalana de Biologia. No? Doncs intentar, a veure, què puc fer jo doncs, per intentar fer conèixer una miqueta tot el que s'està fent i tot això. Aquí hi ha un debat de conflicte d'interessos que podem treure'l després, no? Que seria una miqueta delicat aquí. Però bé, és intentar tot allò que es fa a nivell de la Societat Catalana de Biologia, tot el com funciona i tot això doncs, que quedi reflectit a la Viquipèdia es pugui conèixer. No? Perquè realment hi ha molta cosa que, malauradament, com hem dit abans, tot el que hi ha a l'IEC, el Tancat i tot això, potser, malauradament, per les cerques no hi arriba, i com podem fer arribar tot aquest coneixement que tenim a aquestes institucions que arribi a tothom, a estudiants. No? I la Viquipèdia resident és una figura que podem parlar ara i jo crec que pot ser útil en aquestes coses. No? I bé, doncs em vaig encarregar a fer d'això, i una cosa que no ha sortit avui en tota la xerrada, que jo crec que és important, és Wikidata. Parlem de la Viquipèdia, però a part de Viquipèdia, doncs hi ha molts altres projectes dins de, podríem dir, dins d'aquest paraigua del que seria Wikimedia, que a vegades parlem de Miquel, Wikimedia, sí, és un ben bé confós tot això de Wikipèdia, Wikimedia. Doncs Wikimedia seria, a part de la Viquipèdia, serien altres projectes, no? I hi ha un projecte que ara està molt fort avui en dia, que és Wikidata, que és, podríem dir que és una base de dades de coneixement. Molta informació, les infotaules que hem parlat abans, les infoboxes, que ha parlat en Jordi Vivaldi abans, no? Moltes Viquipèdies, especialment a la catalana, aquesta informació ja no només és dins de la Viquipèdia, sinó que s'extreu d'una base de dades de coneixement que és el Wikidata. No? I nota, no em vull extendre, perquè això seria tota una xerrada, aquí també hi ha un potencial a nivell de terminologia i d'explotació. Us ho deixo aquí, mireu-vos-ho, i precisament a partir de Wikidata, doncs una cosa que em vaig mirar, doncs per tenir aquí també és visibilitat de la Societat Catalana de Biologia, del que hi ha, doncs quins presidents ha tingut, no? Doncs tot això ho hem afegit en aquesta base de coneixement, clico aquí, doncs, i això recentment ho vaig afegir, doncs mira, doncs tota una taula de tots els diferents presidents que hi ha hagut des de la seva fundació, 1912, fins actualment, no? A més, aquí veiem, doncs, quins d'aquests, no sé si es veu, perdoneu, quins d'aquests presidents, doncs, tenen una entrada, quins no en tenen, quan han viscut, falten imatges, una cosa que també no hem mencionat que crec que és important, ens falten, el que s'ha dit a nivell de matemàtiques, per exemple, falten gràfics, així, també coses potser més banals, falten imatges de biografies, falten imatges per descriure moltes coses, doncs aquí ho veiem. Per exemple, veiem, doncs, que de Leandre Cervera i Estor, que precisament ara és el nom que tindrà un dels premis de la Societat Catalana de Biologia, doncs no tenim una imatge, no?, d'aquesta persona, doncs també aquí és una feina que ens caldria per fer-ho i per millorar-ho. No? No continuo més, que menjo el temps, crec, ja. Doncs és una cosa que hem fet a nivell de millorar-ho, a nivell de Wikidata. Els mateixos premis que hem parlat abans, no? Nosaltres estem donant premis, no? Doncs aquesta cosa doncs, també he intentat, no hi són tots, però això és Wikidata, és un dels serveis que hem dit abans, no m'extrauré, doncs mira, aquí tenim aquesta informació, no? Doncs s'ha donat premi a aquesta persona, tal altra, o aquest article, tot és una informació que la gent que ho vulgui trobar ho podrà fer-ho a partir de la Viquipèdia, no? Molt bé, més activitats. Però bé, les formes per apropar més al que seria els membres de la societat i a la comunitat, podríem dir, biòloga en general, és organitzar Wikimaratons. No? Wikimaratons ja ho hem mencionat abans, bàsicament són trobades d'un caire, podríem dir, informal, on la gent doncs, sovint aprèn a editar la Viquipèdia i al mateix temps doncs, pot doncs, editar, modificar o crear articles sobre el seu àmbit d'interès. No? Normalment, es preparen prèviament amb una llista de termes i tot això, i llavors durant la jornada, que pot ser una hora, dues hores, quatre hores, s'intenta doncs, afegir termes. No? Com ha comentat Nester, doncs, la primera que vam fer nosaltres va ser el 2015, a Barcelona, que és a l'àmbit d'aquí al costat, una sala d'aquí al costat, sembla que és la sala Puig i Cadafal, si no m'equivoco, no? En l'àmbit de la bioinformàtica, que és un àmbit bastant especialitzat, això sorgeix doncs, perquè, per exemple, jo dono classes de pràctiques a la UPF d'una assignatura de bioinformàtica i una de les sessions és fer temes de com fer millorar articles d'animals, bàsicament, a la Viquipèdia. No? I bé, arran d'això van acumular diferents continguts i per què no ho estenem a un públic més ampli? No? I això vam fer aquí, vam ser una desena de persones, no? Bàsicament gent que estava fent el doctorat, alguns professors o catedràtics inclosos també, i crec que és una gran ocasió també engrescar aquesta gent que està començant la seva carrera acadèmica o així, doncs, per poder millorar la Viquipèdia. No? També perquè els pot ajudar precisament doncs, per llavors altres tasques de la seva feina, com és crear articles científics i tot això. No? I bé,
Com a exemple, ja podríem dir, més entrant en tema de terminologia, fruit d'aquestes Wikimaratons, el que hem fet són bolcats de termes. No? A nivell de bioinformàtica, per exemple, aquí tenim el que seria una pàgina de projecte, no? Una cosa que vam fer, no sé si es veu aquí, és, per exemple, un bolcat de termes, que això pot ser útil per tots vosaltres que estem mirant d'això. No? Per exemple, aquí és una base en anglès, i doncs, extensió de l'article, visites, per exemple, i quina és la situació a nivell de bioinformàtica. Aquí quantes visites? Mira, en anglès tenim sensitivity and specificity, que sí que està en català, perfecte, tenim molt bé. I, per exemple, aquest terme que és precision and recall no el tenim. Doncs clar, que és una cosa que primer hauríem de veure com es tradueix en català, doncs també hauríem de tenir-ho en català, etc etc. No? I aquí, com veieu, podem anar veient quines coses ens manquen, no ens manquen d'aquest àmbit de la bioinformàtica. No? Podem mirar per interwikis. Interwikis serien, per exemple, els enllaços a altres Wikipèdies. Com podeu veure, la majoria que tenen molts enllaços ja hi són. Però, per exemple, aquí, molts recent com un ancestor. Doncs això, ostres, això no ho tenim. Hem de veure, això ho tenim el terme en català. Coses d'aquest tipus. No? Aquesta podríem dir que és una de les contribucions més importants que crec que hem fet al vostre àmbit. No? Què més? Ja acabo mirant l'Ester, que he d'acabar. Altres Wikimaratons que vam fer per intentar, no tan específica en bioinformàtica, doncs vam fer de biologia, sobretot per ensenyar a gent com fer-ho, vam fer-ne una a València, que va ser en col·laboració amb la Càtedra de Difusió de la Ciència, que estem molt contents, i també a Barcelona vam fer una altra. No? I això bàsicament és. No? Un dels reptes que tenim nosaltres d'haver fet aquests esdeveniments és quina és la nova cosa a fer, també com ho podem engrescar potser altres perfils, altres investigadors, recerca, no? Potser fer plantejament com el taller, que ens hi podem apuntar, que esteu plantejant. I bé, també tenim una miqueta d'idees de part vostra de com podem arribar a un públic més ampli. I ja està. Molt bé, gràcies, Toni. Bé, us hem tingut tot el dia molt calladets. Heu tingut un bany d'informació de la Wikipèdia immens. Ara és el vostre torn. Per tant, prego a la gent que ha estat ponent de la jornada que pugi a la taula, jo em retiro. Tenim 20 minuts perquè pregunteu i quan acabem el debat farem el tancament de la jornada. Si us plau, pugeu els que heu participat, Toni i Jordi, en Pau. Una pregunta al Pau Cabot. Per cert, avui puc comprovar que el Pau Cabot, encara que es digui Cabot, doncs no és un bot com jo vaig pensar durant molt de temps. Pensava, doncs, quin robot més llest pels comentaris que feia. Volia preguntar, teniu dades sobre la proporció de dones wikipedistes? Perquè sé que des dels últims anys s'està promovent la participació de dones. Jo, de fet, estic participant des del meu barri, un projecte en el districte de les Corts de Barcelona. La majoria som dones ja jubilades i així, però després he participat també en algun altre. Però jo veig sempre que els noms que surten per allà, la majoria, home, potser hi haurà unes excepcions com l'Ester i algun altre, però sempre la majoria són homes, fins i tot en els administradors i així. Sí, bé, primer de tot comentar que ara mateix estava comentant que en aquesta taula no hi ha gaires homes, tampoc, no hi ha gaires dones. Les dades que tenim són parcials, perquè hi ha molts usuaris que no poden saber si realment són homes i dones, tenen un nick o tenen un número i no poden saber. Però jo diria que les dones són molt minoritàries com a editores i també com a biografiades. De biografiades sí que tenim estadístiques i sabem que del total de biografies només un 16% són biografies de dones. I això no és molt diferent de la resta de versions idiomàtiques de la Wikipedia. I no és un biaix, bé, sí que és un biaix de la Wikipedia, però no és un biaix només de la Wikipedia, sinó que se pot veure perfectament en altres àmbits
la Wikipedia no és més que un reflex d'altres realitats o la realitat en si. Per tant, no sé quantes editores, o no sabem de manera fefaent quantes editores són dones, però la meva impressió és que són molt més poques que homes. Puc fer una altra? Bueno, després també el Toni ens ha presentat els fulls que cal saber i jo durant 8 anys em vaig encarregar de fer aquests fulls. Però penso que cal dir que vam comptar sempre amb la col·laboració del Tercat, va ser molt útil. I en aquests fulls, per exemple, van sorgir alguns termes que encara no existien en català. Jo, un dels que vaig estar debatent molt llavors en aquell temps amb la Rosa Colomer, va ser el que en català ara es diu percepció de quòrum, que tothom deia quòrum sensing, això és de microbiologia. No cal que ho expliqui, però penso que va ser una època molt bona de col·laboració entre el Tercat i la Societat Catalana de Biologia. I això, i jo no sé, em pensava, dic, no sé si és que ja no els envien o és que ja no es fan. Crec que no sé els detalls. A partir d'un cert moment es va deixar de fer, però no ho sé, hauré d'esbrinar ben bé com va anar la cosa. Hola, jo... Funciona? Sí. En el Pau Cabot volia demanar-li, us heu plantejat alguna vegada a la Fundació el fet que els usuaris sempre s'identifiquin, és a dir, aquest anonimat que produeix que hi hagi totes aquestes entrades, doncs, com dieu, vandàliques, no es podria filtrar més i a més permetria veure també quantes dones hi ha i tot això, doncs una mínima inscripció? O això no entra dins de la idea de la fundació o de les fundacions de Wikipedia? Hi ha una opció actualment mitjançant la qual les persones se poden identificar com a home o com a dona, però és voluntària. Per tant, d'alguns sí que ho sabem i d'alguns altres no. I supos que està relacionat amb l'objectiu aquest de l'obertura, que tothom pugui escriure independentment, perquè per nosaltres simplement posar, per exemple, el meu nom d'usuari és el meu nom. Però estic segur que hi ha persones a altres països que no poden posar el seu nom, depèn del que escriguin. Per tant, és important que hi hagi gent que pugui escriure baix un pseudònim, no aquí, però potser a altres llocs, o fins i tot sense registrar-se. Hi ha moltes persones que han fet moltes edicions i que ni tan sols s'han registrat, només consta l'adreça IP des de la qual han escrit. I per tant, no és una cosa que ens haguem plantejat canviar. El que segur que s'hauria de fer és mirar de canviar aquest biaix de gènere que tenim i mirar de millorar tant, diguéssim, la cobertura de les dones com a biografiades i dels temes relacionats amb aquest gènere i també la quantitat de dones que editen. El que passa que això, no, vull dir, les intencions hi són, però després tot va com va, vull dir, després és molt més complicat del que sembla. No és un problema que tinguem només a la Wikipedia en català. Estàs a Wikipedia en anglès, estàs a Wikipedia en francès, no és fàcil de canviar. Sí, insistint en això, que jo també volia fer-te la pregunta en aquest sentit, però no trobes que aportaria un plus d'autoresponsabilització? Dit d'una altra manera, és a dir, això és com quan es fan els qüestionaris als estudiants sobre si els ha agradat el curs o no els ha agradat el curs. I aleshores jo sempre dic, està molt bé que ho facin anònim perquè d'alguna manera l'estudiant representa que té por que puguin tenir represàlies, etcètera, etcètera. Però a veure, ara ja tots som grandets. I aleshores també, moltes vegades, hi ha vendetes, diem-ne, que si tu... És a dir, tu obligues a l'estudiant a responsabilitzar-se d'allò que opina, amb independència. Jo no dic que es faci públic el nom, però que sigui com un acte d'autoresponsabilització del contingut que ho posa. A mi em sembla que no seria sobrer i això no tindria res a veure amb aquell que el que apareixeria seria un nickname, un nom, un pseudònim, però en canvi sí que
s'hauria vist obligat a responsabilitzar-se de la informació que posa. No sé, jo també insisteixo. Te parles de la meva experiència. En el meu cas, el meu nick és el meu nom, però no és usual aquest cas. El més habitual és que les persones se posin un nick diferent en el seu nom. Llavors, està clar que hi hauria alguns pros, però també hi hauria alguns contres. I supos que hem fet el balanç i aquesta obertura que volem facilitar a tothom i que potser no té per què voler posar el seu nom i això, aquesta implicació, hi ha gent que se troba molt còmode en l'anonimat i no per fer vandalismes, sinó per editar en molt de casos. Llavors això també ho restringiríem, tindríem molt... S'hauria de mirar. En tot cas, no és una cosa que ens haguem plantejat. No és que ho descartem, però no, de moment no s'ha plantejat. Jo volia agafar la paraula sobretot per felicitar-vos, de veritat, per felicitar l'elecció de tema, però per felicitar tal com ha anat tota la jornada, perquè alguns almenys hem après molt, moltíssim. Fins i tot hem descobert recursos que es manegen des del propi institut i que la secció filològica no en tenia ni idea, perquè, per exemple, ara hi ha en marxa un projecte de prospectiva terminològica, és a dir, de detectar nous conceptes en anglès que encara no tenen versió catalana i, per tant, ens puguem avançar una mica a la seva gran disseminació. I, en canvi, hi ha recursos, per exemple, a través dels llibres de la IUPAC, per exemple, que ens serviria ja, perquè ja hi ha molts blancs allà, alguns dels quals són no pertinents, però d'altres blancs són pertinents. I, a més, és un tipus de projecte que després es vehicula a través del TERMCAT perquè faci el dossier de normalització i l'aprova la Comissió de Terminologia General de l'Institut d'Estudis Catalans. O sigui que jo em sembla que podríem parlar, diem, secció filològica i sobretot societats filials, que el que veig és que sou molt actives en terminologia per veure de quina manera podríem contribuir a cooperativitzar tot això, tant la Morales com en quadres que ha parlat. I després volia parlar a propòsit del Wikitern, ni dieu? Wikitern, del Wikitern. Perquè és veritat que jo abans ho comentava amb la Maite Melero i des de fa molts anys hi havia en marxa una proposta o un projecte de normalització, no, d'organització de la terminologia de l'espanyol, etc etc. El projecte Terminès, que ara sembla que ressuscita, però que ha estat molts anys que no ha trobat comprador ni ningú que s'hi interessés. I el que preveia ja eren fòrums virtuals d'aquest tipus. Hi ha una cosa que jo trobo que és important, que és l'empoderament, ara que ja es pot dir, l'empoderament dels experts, dels experts en la normalització terminològica. És a dir, això són fòrums que s'autogestionen i que entre experts consensuen les formes de referència. Amb independència que després aquestes formes de referència, des d'un punt de vista lingüístic formal, no des del punt de vista del concepte, passin a mans de terminòlegs que se'ls miren amb una altra mirada, que és la mirada de la llengua, de la concordança respecte del sistema de la llengua. Per tant, a mi em sembla que posar en marxa un sistema de fòrums, una estructura de fòrums virtuals d'aquest tipus en gairebé totes les matèries, sobretot científico-tècniques, més que no pas les més obertes, etc etc, això contribuiria a reforçar l'estructura terminològica del país. I crec que és molt important, crec que és molt important, de veritat. Ho intentarem i avui n'hem après molt, perquè, per exemple, doncs, les diferents grups d'aquí de l'Institut d'Estudis Catalans, etc., vull dir, són fonts que realment hem de treballar junts, vull dir, sí, està clar. Jo vull dir una cosa. Jo vull explicar una anècdota. Quan vaig començar a treballar per la Wikipedia, una anècdota que em va explicar un company, però és només una anècdota, aquí s'estan dient coses molt sàvies, el meu és una anècdota. Però té que veure amb això de la veracitat, l'autenticitat, totes aquestes coses. Un professor, que no vull dir el seu nom per por d'equivocar-me, un catedràtic de Madrid d'Història de la Ciència d'aquells, va afegir, ell completament escèptic respecte a la Wikipedia, perquè ell només publicava coses severíssimes. Va voler afegir un paràgraf sobre un tema ben delicat de contribucions d'Einstein.
no sé si era la seva polèmica amb Hilbert sobre una cosa d'un article que s'hi va sortir una mica més tard del que estava previst o no sé què, o era una altra cosa que tenia que veure amb mecànica quàntica, però una cosa verdaderament delicada. I la va redactar i va escriure quatre línies sobre això i va posar la seva opinió i una referència. Molt bé, per ell allò era molt important i esperava que explotés alguna cosa i no va passar res. I com que no va passar res, ell es va sentir una mica defraudat. I llavors va escriure en el mateix article, però cinc paràgrafs més avall, una bestiesa. Una bestiesa. Vandalisme. Aquella mateixa tarda, la bestiesa i el paràgraf del dia anterior van desaparèixer. I ell va dir, caram, veig que s'ho mira més gent del que jo em pensava. Està bé. Hola. Parlo en nom del Lluís Izaguirre perquè es veu que està uns dies que no pot parlar i ell té tres preguntes que jo us llegiré tal com ell me les ha escrit. No soc, és ell. La primera és, Wikipedia en català és la vintena en articles, però 36ena en consultes. La pregunta és per tota la taula, em diu. Quin paper hi juguen els navegadors configurats en castellà? Bona part. A veure, tenim... No sé si me sentiu. Tenim la realitat sociolingüística que tenim, però això, evidentment, això afecta així com tenim configurats els navegadors. I la majoria de gent catalana parlant és possible que no tinguin navegadors configurats en català. Llavors, per defecte, és possible que quan fas cerques o això t'enviï a altres pàgines de la Wikipedia. I això explica coses, explica part de coses, evidentment. No sé si qualcú vol complementar. Funciona això? Hola, hola. Sí. Doncs és real, això. Un problema també sóc de Softsoft Català, com s'ha comentat, i aprofito per posar la falca publicitària. Hi ha si cerqueu catalanitzador, és bàsicament és una eina que el que fa, això per escriptori, només, ordinador escriptori, mira el teu ordinador, mira quins programes no estan correctament configurats en català i ho arregla. No? I llavors, a partir d'aquell moment, doncs, podràs navegar al català. I el món que veuràs quan fas una cerca serà bastant diferent del que veuries si no ho tingués. Això és molt important. L'exposició de contingut en català queda greument afectada per aquest fet. I fins i tot quan ho tens configurat en català no és tan òptim, malauradament. La segona pregunta és si els robots de Wikipedia accepten regex. Regex? Sí. Si accepten regex o regex? Expressions regulars. Sí, sí, funcionen amb expressions regulars. Sí. I l'última és com es dirimeixen les batalles ideològiques tipus darwinisme, anti, canvi climàtic, liberalisme? Bé, a la Wikipedia en català, a la Wikipedia en anglès, per exemple, els cavalls de batalla són a sionisme, a Israel o això, o fins i tot a Holocaust. A la Wikipedia en català... El problema més gros que m'han trobat és la catalanitat de Cristòfor Colom i totes aquestes coses. Quan hi ha creences molt fixes i això, moltes vegades és complicat. I no ho hem pogut explicar, però de vora cada pàgina de Wikipedia hi ha com un fòrum allà on la gent pot discutir sobre com ha de ser aquest article. I l'única manera de resoldre disputes d'aquestes és xerrant, intentant consensuar el redactat que pugui explicar que Israel i que Palestina i has d'arribar a un acord entre les dues parts que més o menys satisfagui i que se pugui verificar en fons. Tampoc no t'ho pots inventar, però supos que, per exemple, en el cas d'Israel trobaries fons d'un costat i de l'altre. És complicat. Hola, és més aviat una aportació. Primer, felicitar també la jornada, perquè nosaltres des del Termcat i concretament pensem que també s'han après moltes coses avui sobre la Wikipedia, però jo com a responsable de cooperació del centre el que sí que volia deixar constància és realment aquest esperit obert que ha sortit a la taula, doncs en donem fe i en donem constància. I el millor testimoni és la col·laboració que existeix sobretot entre Amical Wikimedia i el Termcat, que des del 2014 hem tingut una relació molt fluida que ha servit
tant d'una banda per cedir la terminologia dels diccionaris que s'han calgut, per exemple, per alimentar el diccionari, com altres relacions més bidireccionals, és a dir, en el sentit que nosaltres hem treballat també en alguns dels wikiprojectes que han fet wikipedistes. Ara estic pensant en un wikipedista molt actiu en l'àmbit de la zoologia que revisava termes de zoologia de la Wikipedia, però al mateix temps ens ajudava a nosaltres a depurar les nostres fitxes. És a dir, que tant ens feia arribar consultes, com sobretot, i això és un agraïment que fem, perquè també la comunitat també ens afavoreix a la terminologia que genera allà, és a dir, també detectava errors o modificacions. I també tenim constància que hi ha un seguiment o, per part dels wikipedistes més actius, sobretot dels apunts terminològics que periòdicament va editant, va publicant el Termcat en el web, i que això també facilita l'alimentació o l'actualització de les entrades de la Wikipedia. Per tant, en aquest aspecte, a nosaltres ens és allò del guanyar-guanyar o el win-win, ens és molt útil aquesta col·laboració. També volia comentar que sobre el projecte que heu presentat, sobre el Wikiterm, considerem que és un projecte molt interessant. En Ramon Garriga i la Rosa Mateu ens el van presentar prèviament i, per tant, també estem absolutament oberts a que això tiri endavant. Gràcies. Això era tot. Sí, vull mencionar, he d'agrair sobretot, no sé, sovint quan el tema de les fitxes terminològiques, no, sobretot en Esther, que és tu, no, que és la responsable de passar-ho a la nostra llista de correu dels membres de Mical, no? I realment moltes gràcies per la feina. Pregunta que se m'ha acudit abans i que no he pensat a dir-ho, a demanar-vos, era si s'havia fet la, ja que feu la correcció lingüística, si Wikipedia havia adaptat la nova ortografia de l'Institut d'Estudis Catalans. Tenim entès de totes maneres que Softcatalà l'ha posat ja com el diacrític i s'ho ha posat com a alternativa ja. Sí, sí, és cert. Això és un tema, què he dit jo? L'opció hi és. De fet, el Language Tool, que és l'eina de corrector ortogràfic i gramatical que utilitzem a Softcatalà i que, de fet, un dels bots més populars que té a Wikipedia, que és el LangToolBot, fa servir, doncs una de les opcions és ja fer servir la nova grafia, no? Ortografia, sí. Perdó. El debat que hi ha és que sigui la forma per defecte, no? Això és una cosa que encara estem parlant i bé, però bé, veurem com evoluciona, però com a mínim la cosa ja pots triar-la. De totes maneres, encara tenim un any i mig de moratòria. Sí, sí, sí. Sí. Doncs, si no demana ningú la paraula, jo et volia fer un comentari. M'ha semblat fascinant i voldria fer el lligam, si me'n surto, amb el que ens ha explicat el doctor Solà Morales sobre l'entrada que ell ha escrit, que és ben bé la terminologia a l'ús, sobre el coneixement que ell té, i voldria lligar-ho amb la conferència d'en Jordi, que el que intenta és, bueno, el que fa és extreure la terminologia. I per tant, el que m'ha vingut al cap és què passaria, Jordi, si tu agafes l'entrada del teorema de Newton, que és un terme que sembla ser que en català no... Ho he dit això, el binomi de Newton, que hauria de ser teorema. I aleshores jo l'he buscada mentre ell parlava i si l'entrada aquesta la posem en el teu sistema voldria saber què passaria, perquè, clar, apareix com un sinònim. Si tu li vas pujant en el teu extractor i hi ha les fronteres, si ho he entès bé, bueno, voldria veure una mica què passaria amb una unitat que després està definida com una fórmula i si realment apareixerien com a sinònims, quina informació tindria, si els termes serien amb un alt grau de terminologicitat, perquè ell ho ha plantejat com són termes però realment no se n'hauria de dir així, i llavors m'ha vingut al cap que ell defineix, explica, diu que aquesta és la terminologia que fem servir a l'ús i tu l'extreus i li dones una etiqueta, però potser el que tu acabes extraient numèricament no és ben bé, no sé si m'estic explicant, el que després els especialistes realment volen o fan, o... i hi ha com un gap en aquesta entrada, m'ha semblat que era claríssim, no? I si el punt està en que tot depèn de l'entorn
en què es trobi aquesta pàgina. Aquesta pàgina tindrà unes categories associades i depèn com es propaguin dintre del graf de categories el resultat que tindrà en quant a terminologicitat. Podria sortir molt bé o podria no sortir tan bé, depèn de lo bé que estigui l'estructura del graf de categories. Només per les pàgines associades, la informació que té dins mateix, no? Perdó? La informació textual que hi ha dins mateix, no? No, jo la informació textual no la miro. Vale. Jo només miro la pàgina i les categories associades. Però en aquest cas ajudaria també. Sí, segurament, segurament. També podria mirar quines són les sinònims d'aquesta entrada, però en qualsevol cas aniria a parar a la pàgina que hi ha a la Wikipedia i tot dependria d'aquí. A partir d'aquí entro a l'estructura de grafos i el graf és el que em diu quina és la terminologicitat que té. S'hauria de veure. Hola. Jo de fet, voldria fer una apostila a el que ha comentat la presidenta de hem descobert noves coses i nous elements que ens poden ajudar. El Toni ha parlat de Wikidata i ha parlat de manera molt sintètica en com l'havia aplicat a la secció de Biologia. Jo convidaria a la gent que us dediqueu a això a fer una ullada més intensa a Wikidata i fins i tot m'atreviria a oferir que si un dia voleu que fem un monogràfic d'això, perquè té una potencialitat extraordinària, extraordinària, especialment en tots els temes que són multilingües. Per exemple, quan Joan de Sola ens explicava el tema del binomi, jo he mirat com es diu en els 280 idiomes de cop, que per cert la majoria es diuen teoria del binomi. Teorema. O teorema del binomi, i no, el senyor Newton no hi és. I aleshores, què vull dir? Que així com moltes de les coses tenen que veure amb una explotació de dades per fer llistes o per buscar incoherències, etc., hi ha gent que s'ha dedicat a fer estudis sobre l'impacte en la lingüística en base a les arrels idiomàtiques en la resta d'idiomes i com s'hi sembla en el seu idioma. I aquesta feina, si l'has de fer a base de paper i llapis, és infernal, i en canvi amb el Wikidata és un motor de búsqueda brutal. Per tant, jo crec que és una cosa que ara està incipient, és petit, només té 85 milions d'entrades, però és molt, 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 molt potent. I des del punt de vista acadèmic té molt recorregut i jo crec que potser per mantenir una certa distància entre una cosa de friquis tecnòlegs i una cosa de més contingut acadèmic, se li pot perdre la visió i crec que s'ha d'estar sobre el tema. Molt bé, doncs agafem la paraula. Jo m'ha tranquil·litzat. No, ja ho he mirat. No, m'ha tranquil·litzat el col·lega Sula Morales. Que, aviam, sí que la dispersió a mi de totes maneres em preocupa més que res perquè es multiplica, vull dir, pot multiplicar-se i arriba un moment que la mateixa cosa li diguem de 20 maneres diferents i aleshores no sabem de què parlem. Per tant, em preocupa només des d'aquest punt de vista, no perquè sigui contrari a la variació, que jo sóc favorable a la variació. El que passa que dic que la variació ha d'estar ordenada. La variació ha d'estar ordenada. És com els últims productes que ha tret l'Institut d'Estudis Catalans, que és variacionista, la gramàtica del català, però està ordenada aquesta variació. I es diu en aquests usos sí, en aquests usos convé més això, etc etc. Però hi ha una cosa que sempre m'ha interessat, és el fet que la terminologia, els que ens la mirem i provenim d'una formació lingüística, i els que us la mireu i proveniu d'una formació experta, d'especialistes, veiem coses diferents. I agafem idees fixes diferents. Per exemple, nosaltres som molt conscients, els lingüistes, que el signe lingüístic és arbitrari. És a dir, que d'això li diem taula com li podríem dir una altra cosa i no passaria res. I en canvi, jo percebo que els especialistes teniu molt interès sempre a fer transparent la forma en què denomineu una cosa. Però aquesta transparència, que sigui de Newton o no sigui de Newton, a nosaltres no ens preocupa.
A nosaltres no ens preocupa en absolut, però no perquè no tinguem, no perquè no tinguem, no tinguem interès en la disciplina, perquè sabem que partint de l'arbitrarietat de la denominació del signe lingüístic i per tant no ens preocupa. Ara vosaltres podeu dir, però això des del punt de vista dels continguts, quan ho percep un estudiant, la forma li diu alguna cosa de contingut i aleshores ho associa realment amb Newton. I, és a dir, tota aquesta discussió jo trobo que és molt interessant com perquè hi aprofundim una mica i com tu has dit molt bé, jo també ho penso, ens desconeixem totalment les comunitats professionals, ens desconeixem totalment i hauríem d'aprofundir i anar cap a la transversalitat del coneixement que és el que preval avui en dia. Ja arribem a la conclusió de l'acte. Quan l'Escaterm us ha convidat a aquesta jornada era perquè escoltéssiu diferents experiències de la Viquipèdia, perquè prenguéssiu una mica en valor si la Viquipèdia és un caos que hem d'abandonar o si la Viquipèdia és una eina que cal aprofitar. Ens ha agradat, sobretot, portar-la aquí a l'Institut d'Estudis Catalans perquè tots els que estem darrere de la Viquipèdia catalana ens estimem la llengua catalana. Si no, no tindria aquest sentit que tingués aquests pics amb tan pocs parlants com tenim comparat amb l'anglès o amb el castellà. Per tant, hi ha una militància voluntària que fem dia a dia. Jo he tingut la sort de poder ajuntar aquí a la gent que no dic que més estimo, però sí que dins la Viquipèdia representen pesos molt específics que porten molts anys treballant i que volem que això continuï endavant. Volem que aquest acte sigui una encaixada de mans per dir-vos que Amical està aquí i que Amical vol treballar amb vosaltres. No podem obviar aquests 18 milions de visites que té la Viquipèdia catalana. És impossible. També és veritat que hi ha uns alumnes de batxillerat i de primer de carrera que la fan servir molt. Els hi hem de deixar una Viquipèdia que sigui útil per ells, que sigui usable, que no dubtin. I, per tant, això és un treball que com a Viquipèdia catalana ho podem fer. No podem aspirar a tenir els 6 milions d'entrades que té la Viquipèdia anglesa, però sí que podem aspirar a que aquests nois i noies tinguin una eina on consultar, una eina on basar-se i, sobretot, una eina on pensar que més endavant hi poden col·laborar. És, a més de militants de la llengua, també som militants del coneixement obert. És cap on hem d'anar. No és tant voler les coses gratuïtes, sinó les compartir. Per tant, jo crec que aquesta jornada ha de ser un pas que n'ha de tenir un segon i que estem aquí doncs, per possibles aliances, col·laboracions i crec que sí que ho hem aconseguit presentar-vos tots ells i jo mateixa aquesta jornada. Moltes gràcies.